Abans de començar la presentació, concretament la introducció de la jornada, i informar-vos d'alguna qüestió organitzativa que ja també han comentat des de l'escola. La sessió s'està gravant, com ja heu vist, es posarà a disposició de totes les persones interessades. Els materials, les presentacions que farem servir tant la Cecília Fres com jo mateixa es publicaran al portal de contractació i també a la web de l'escola. Potser avui mateix o si no a principis de la setmana vinent, i el vídeo es penjarà al canal de YouTube de l'escola en un termini d'uns 15 dies. Vale? I d'altra banda, l'altra qüestió organitzativa, que tingueu en compte que les qüestions que vulgueu plantejar-vos, ja ho sabeu, les trameteu a través de l'opció de preguntes i respostes que teniu a la pròpia aplicació i que bueno, al final de la sessió farem obrirem un torn per anar-les responent. Les podeu anar, en tot cas, anar enviant a mesura que anem tractant els temes. En tot cas, també a la pròpia presentació teniu l'adreça de correu de la Secretaria Tècnica de la Junta, on, com també sabeu, doncs, podeu enviar-vos les vostres consultes. Bueno, en aquesta part introductòria de la jornada, jo volia fer un recordatori sobre la importància d'estar al dia de les novetats amb impacte en contractació pública en general i específicament contractació electrònica, que és el que avui ens ocupa. I d'aquestes novetats doncs, donem notícies a través del butlletí de la Junta. Val? Avui n'assenyalarem algunes a les que volem incidir. També comentaré alguns temes d'interès a mode recordatori que ha estat tractat a les darreres resolucions dels tribunals de recursos. I, d'altra banda, doncs, en aquesta sessió introductòria també volem posar en context. Ara pots passar, Albert, o sigui, donar-li aquí. Posar en context la licitació electrònica amb la plataforma de serveis i les eines de licita, que, com sabeu, doncs, són peces clau del sistema corporatiu de contractació pública electrònica. Aleshores, també fer un recordatori d'aquest sistema en el que s'incardinen. I, finalment, també, per acabar de contextualitzar diguem, les eines que avui ens ocupen, doncs, donar alguns indicadors de la plataforma i d'aquestes eines. Val? Sí, doncs aquí veieu respecte a la importància d'estar al dia, veurem avui que són molts els exemples. Com us deia, hem volgut iniciar aquesta jornada recordant que teniu a disposició aquí en el portal de contractació, que és la pantalla que veiem, clicant a l'apartat específic de Junta Consultiva, que pots clicar, Albert, amb aquesta part de Junta, doncs podem accedir al portal al butlletí, perdó, de notícies de la Junta. Si cliques, veure la pantalla, Albert. No, o sigui, fes el clic normal i ja va passant, sí. Doncs aquí, clica una altra vegada, veieu aquí el butlletí. Si anem a l'apartat del portal del butlletí, que és aquest que veieu, doncs en primer lloc podeu consultar les darreres novetats. També podeu cercar notícies anteriors en el cercador, aquí com veieu, i per exemple doncs, veure un resum d'una sentència o veure les afectacions que han comportat una determinada norma o un comunicat. I també us podeu subscriure amb aquest altre apartat que apareix aquí. Recordar-vos en aquest sentit que no és un correu diari, sinó que només rebreu les novetats quan les tingueu. En aquest butlletí, què trobeu? De què rebeu notícia? I algunes de les coses de les que hem fet notícia són les que ara comentaré. Doncs, d'una banda, novetats normatives de normes, diguem, a nivell de catalanes com de l'estat espanyol com europees. També novetats jurisprudencials del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, essencialment, i del Tribunal Català de Contractes, informació sobre actualitzacions de guies, informes, etc. I els comunicats en relació amb les eines de contractació. Val? I en aquest sentit, doncs, bueno, comentar-vos diversos dels que hem fet. D'una banda, el darrer, aquest que està assenyalat relatiu a les recomanacions i bones pràctiques en l'ús de plataforma i de les eines. I amb aquest, seguidament farem algun comentari, tenint en compte també que hi ha recents resolucions de recursos especials que justament analitzen aquestes bones pràctiques que nosaltres assenyalàvem en aquest document. I en altres anteriors relatius també a la posada en funcionament i també recordar aquest altre que també s'haurà marcat, el comunicat que vàrem fer relatiu a la informació tècnica
de funcionament de la plataforma i de les eines de licita. Val? En casos d'incidència, en aquest, i volem insistir en aquesta qüestió, heu de recordar la necessitat de demanar-nos un informe a la Secretaria Tècnica de la Junta quan se us interposi un recurs en matèria de contractació que estigui fonamentat en incidències tècniques amb les eines. Val? Per tant, no sempre que tingueu una incidència tècnica o que alguna empresa al·legui alguna incidència tècnica s'ha de demanar aquest informe, sinó únicament quan se us interposa alguna empresa, us interposa recurs davant del Tribunal Català de Contractes. En aquests casos heu de demanar, ens heu de demanar aquest informe tècnic. Val? I en aquest sentit, veieu també en pantalla aquesta resolució del Tribunal Català, la 56-5721, en la qual doncs, el Tribunal justament fa referència també a la necessitat de que en l'informe que vosaltres remeteu al tribunal adjunteu també aquesta altra informació tècnica que ens heu de sol·licitar. Val? Si passem, per tant, ja al següent tema i entrant una mica, fent una mica de focus amb les qüestions incloses en aquesta recomanació, que volem destacar i que, com us deia, doncs, han estat tractades recentment pels tribunals de recursos. També algunes altres de les recomanacions han estat tractades amb altres resolucions que després comentarà la Cecília o amb altres punts. En primer lloc, fer molt d'incís i assenyalar la importància del caràcter oficial de les publicacions de la plataforma. Val? La informació i la documentació que publiqueu a la plataforma té caràcter oficial. Aleshores, és del tot necessari que feu les revisions i les validacions oportunes per tant que aquesta informació sigui totalment correcta i que sigui rigorosa. Val? Continuem trobant-nos errors en l'assenyalament de la informació o en el marcatge de diverses informacions de la plataforma. Val? D'altra banda, a part de la qüestió del caràcter oficial i de la importància de que reviseu bé les publicacions, també assenyalar-vos, recordar i fer incidència en què les publicacions a la plataforma les heu d'anar fent a mesura que es van produint els actes i els documents que en són objecte. Val? Per tant, cada vegada que dintre de l'expedient, dintre de la licitació, es produeix un acte o una informació, aquesta en aquell moment ha de ser publicada a la plataforma. No podem esperar diguem, anar avançant en la licitació i després publicar-ho tot de cop. Val? I aquesta qüestió s'ha pronunciat molt, molt recentment al Tribunal Català amb aquesta resolució que veieu, la 153, que fa referència a l'obligatorietat de publicar les actes i que el Tribunal doncs, assenyala això, no? La necessitat de que es publiquin doncs, tan aviat com sigui possible. D'altra banda, una altra qüestió a destacar, una altra recordatòria a fer-vos, el tema de les modificacions dels plecs. Si feu modificacions substancials, i això vol dir que no siguin modificacions de mers errors materials o de qüestions que no modifiquen, diguem, el contingut, sinó que són modificacions que afecten allò que havíeu publicat a plataforma, a les condicions, diguem, de la licitació, doncs cal que doneu publicitat, lògicament, aquesta esmena, aquesta modificació a través de la publicació a la plataforma de l'esmena corresponent i cal també que torneu a donar complet el termini de presentació d'ofertes. Això ho recorda, ho ha recordat ara recentment el Tribunal de Recursos de Madrid en aquesta resolució que també ho referencia. I un altre punt d'aquest document de recomanacions i bones pràctiques en el que volem fer focus i volem insistir és en el tema de com fixem els terminis de presentació d'ofertes. És una bona pràctica, a banda que el termini es fixa dintre de l'horari laboral del propi òrgan de contractació, per tal que vosaltres podeu atendre les possibles consultes que, com sabeu, normalment sempre arriben a la part, diguem, final d'aquest termini. Per tant, és important que la finalització del termini de presentació d'ofertes coincideixi amb un horari en el que estigui, diguem, l'òrgan de contractació actiu. També, com a mínim, si no, que sigui dintre de l'horari del servei d'atenció a les persones usuàries, que és de 8 a 8, de dilluns a divendres.
aquestes dues bones pràctiques s'hi referirà també la Cecília posteriorment. I l'altra bona pràctica que volíem assenyalar és que es recomana també que el dia de finalització del termini de presentació d'ofertes sigui un dia hàbil i, a més, també que, en la mesura del possible, no coincideixi amb horari d'estiu, val? Com a mesura per fomentar la concurrència i permetre a les empreses preparar les seves ofertes en condicions òptimes, val? I en aquest sentit, doncs, us recordem que el codi ètic i de conducta en contractació pública, que s'ha aprovat per acord de govern fa 3 dies i del que avui mateix us hem fet notícia al butlletí, doncs ho assenyala també en aquest mateix sentit, val? Com una bona pràctica aquesta qüestió. Passem, gràcies Albert, a altres temes d'interès que ja dic, són recordatoris perquè realment ara qüestions noves a nivell de resolucions no susciten, però sí que són temes doncs, que continuen apareixent, no? Que continuem trobant resolucions en aquest sentit. La qüestió de les respostes que donem a les empreses licitadores a les consultes que ens traslladen. Val? Aquestes respostes tenen caràcter vinculant perquè així sigui s'ha d'haver previst en el plec aquesta vinculació i en el plec també heu d'assenyalar que aquestes respostes que seran vinculants es publiquen al perfil a través de l'espai específic que sabeu que teniu habilitat en el tauler, en l'espai de preguntes i respostes. Val? I bueno, aquestes dues resolucions, tant del Tribunal Català com del Tribunal Central, doncs, recorden aquesta qüestió, aquest caràcter vinculant amb aquests dos requisits. Val? D'altra banda, també diverses resolucions sobre el tema de l'aclariment dels plecs. Quan nosaltres fem un aclariment a un plec que tenim publicat, doncs aquests aclariments també tenen caràcter vinculant per l'òrgan de contractació. Val? També se'ls ha de donar publicitat al perfil per garantir, lògicament, doncs, el principi d'igualtat de tracte i de concurrència, no? Que totes les empreses tinguin coneixement d'aquests aclariments. No se li pot donar només la informació o l'aclariment a algunes empreses licitadores. I, doncs, com dic, aquestes dues resolucions del Tribunal Català doncs, fan referència a aquest caràcter vinculant i també a la necessitat de publicar-ho a plataforma. Una altra qüestió important que també continua donant-se és el tema de la presentació de documents fora de la o de les de documents d'ofertes, fora de les eines de licitació electrònica, ja siguin les corporatives de la Generalitat o les que tingui cada òrgan de contractació. Amb la presentació, amb l'enviament de documents per fora de les eines, no queda garantida el secret de les ofertes ni tampoc la recepció en termini, etc. I, per tant, no poden acceptar-se en cap cas doncs, els documents o les ofertes rebudes per aquesta via. Val? De la mateixa manera que tampoc es poden acceptar i tampoc les empreses poden enviar-nos ofertes a través d'enllaços a pàgines web amb la qual no es garanteix la inalterabilitat de l'oferta, com tampoc a documents al núvol. Val? I en aquest sentit, recentment hem publicat també una pregunta en aquest sentit per fer-vos un recordatori i per fer l'advertiment. Pel que fa al termini de presentació d'ofertes, a banda de les bones pràctiques que hem assenyalat abans, també recordar que qualsevol oferta extemporània, doncs, com ja sabeu, ha de ser exclosa i que es consideren en tot cas extemporànies, o sigui, la clau, diguem, per entendre que una oferta és extemporània, doncs és el moment del registre electrònic. Val? Continuen havent, com dic, i aquí us he posat aquest exemple, aquesta resolució 480, doncs, empreses que pretenen al·legar que per haver obtingut el certificat de resum de l'oferta abans de la finalització del termini o per tenir pujada tota l'oferta abans de la finalització del termini, es consideri l'oferta presentada en termini. Vosaltres heu de tenir clar que no és així i que l'hora que determina l'entrada en termini doncs és, com deia, la data del registre electrònic.
val? La data i l'hora, l'hora exacta del registre electrònic. I, per últim, un altre recordatori d'una qüestió que també és bastant habitual que generi consultes i, com veiem, doncs, també continua donant lloc a recursos, és el tema de les notificacions electròniques. També la Cecília us en farà referència després, però, en tot cas, recordar d'una banda que el fet de que publiqueu les informacions a la plataforma, que ho heu de fer, però aquesta publicació a plataforma no substitueix la notificació electrònica que en el seu cas s'ha de fer de tots els documents per als quals es requereix fer faença, diguem, en la recepció de la notificació, val? Com per exemple doncs, els requeriments d'esmenes, la notificació de la resolució d'adjudicació, etc. Val? Per tant, aquests actes que requereixen notificació electrònica, a banda de que els publiquem a plataforma, s'han de notificar i s'han de notificar a través de l'Enotum, que és l'eina de notificació electrònica. Val? Els correus electrònics ordinaris poden ser un mitjà de comunicació, però no són, en tot cas, l'eina, diguem, per a la notificació electrònica amb efectes jurídics. Val? I aquí també us he posat alguna referència. Molt bé, doncs deixem de banda aquestes novetats i aquests punts d'interès que us volíem recordar. I ara, la petita contextualització que us comentava de les eines de licitació electrònica, veiem aquí en pantalla novament el portal de contractació. Si cliquem, veiem aquí la part de sota, la part de contractació electrònica. Entrant a dintre, doncs, tenim la informació del sistema corporatiu de contractació. Veiem aquí baix que hi ha un espai per l'administració i un altre pels registres electrònics. Aquí teniu la informació relativa a les eines, tant als registres com a les eines que composen el sistema corporatiu. I si cliquem a l'administració, doncs entrarem en aquestes eines. Aquest és l'esquema del sistema corporatiu que probablement ja tots coneixeu. Simplement el context, doncs, recordar que la plataforma i les eines de licita són aquestes peces centrals del sistema corporatiu de contractació pública electrònica de Catalunya que el composen, no obstant això, més eines. Val? Tenim totes les eines de la part de sota de back office, que són eines d'ús intern dels empleats públics. I també tenim les eines que tenen visibilitat cap al ciutadà, tot i que aquestes eines, que dintre les quals es troba la plataforma, el sobre, etc., doncs també tenen una part de gestió interna de configuració per a l'administració. Val? Per tant, aquests serveis de licitació electrònica sobre oferta telemàtica i subhasta que es posen a disposició, com ja sabeu, de totes les administracions públiques de Catalunya, són les eines a les que doncs, avui, ara seguidament, doncs, analitzarem aquests supòsits pràctics, aquestes bones pràctiques i conseqüències jurídiques. Tota la informació de la plataforma també del registre electrònic d'empreses licitadores i també del registre públic de contractes es publica al portal de transparència. I respecte a aquest model, destaca dues coses. D'una banda, com sabeu, es va posar en producció, ja tenim en producció des del mes de febrer, la nova plataforma renovada tant funcionalment com tecnològicament. És un projecte en el que, sabeu, vam estar treballant, doncs, al llarg de més de 2 anys, i ara estem treballant en la integració de la plataforma amb el registre públic de contractes, amb l'RPC, val? Amb la idea de que tota la informació que informeu a la plataforma s'enviï a aquest registre i del registre, com sabeu, doncs, a sindicatura i també a l'Estat, de manera que aconseguim doncs, donar compliment al principi de dada única i de només una vegada. Val? Que només amb una vegada que informem les dades, aquestes ja arribin a totes les eines i les entitats a les que hagin d'arribar. No? I per finalitzar, donar-vos també alguns indicadors d'ús de la plataforma i de les eines de licita, dades actualitzades a 2023, que també doncs, ens donen una imatge
de les eines de l'envergadura, no, i l'abast de les eines que avui parlem, val? El resum global de l'activitat 2023 a plataforma comparat amb valors del 2022, que veieu aquí la línia vermella. En primer lloc, exacte, veiem un increment del nombre de publicacions clarament respecte a l'any anterior. Al mes de maig es van superar les 10.000 publicacions. D'altra banda, pel que fa a la mitjana de persones visitants diàries, en el gràfic veiem un decrement respecte a les dades anteriors a la posada en funcionament. Veieu aquí el mes de febrer estàvem per sobre del 2022 i a partir de la posada en funcionament de la nova plataforma veiem que queda per sota el 2022. Això, aquesta davallada és degut a la implementació de les polítiques de cookies que no teníem a la plataforma anterior i que fa que el còmput de persones, de visitants diàries, no quedi registrada. Si les persones rebutjaven les cookies, l'eina d'estadístiques no comptabilitzava la visita. Val? Veiem que ara, des de mes de setembre, que aquesta qüestió doncs, es va solucionar i veiem que torna a incrementar-se i que torna a recuperar. I per últim, el nombre de persones subscrites al servei de novetats diàries també s'ha anat incrementant respecte de l'any anterior i de tots els anys anteriors i veiem que l'octubre es situa en més de 6.200 persones subscrites. Pel que fa als òrgans de contractació, amb perfil residenciat a la plataforma, parlem de més de 2.000 òrgans de contractació subscrits i per últim, si veiem les dades d'ús de les eines de licitació electrònica, també veiem en general un increment respecte a l'any anterior en l'ús de licitacions amb sobre digital i també amb oferta telemàtica. I pel que fa al volum de licitacions amb mitjans electrònics, el percentatge, el gràfic de la dreta de tot, veiem que el percentatge d'expedients amb oferta electrònica se situa actualment ja doncs, per sobre del 95, 96, 97%. Val? Per tant, veiem una consolidació total i superant fins i tot el percentatge de l'any 2022 que rondava el 90% i que ja era un percentatge molt elevat. Pensem que aquestes dades d'activitat de les eines es tradueixen en més de 17.800 ofertes rebudes amb l'eina d'oferta telemàtica i més de 43.000 ofertes rebudes amb sobre digital el que portem d'any 2023. En definitiva, parlem d'eines amb un ús molt intensiu, que l'utilitzen a més moltes persones, que d'alguna manera manega molts documents i moltes actuacions, és molta la informació que s'hi fa constar, i tant a més per part de l'administració com també del sector públic i per part de les empreses, val? I sobre una activitat amb tanta transcendència com és la contractació pública. De manera que, com deia abans quan parlàvem de les recomanacions i bones pràctiques, és importantíssima la correcta utilització i per això des de la Secretaria Tècnica de la Junta organitzem aquest tipus de sessions per anar fent recordatoris sobre dubtes recurrents i també ara aquesta específicament sobre les novetats posades en funcionament amb aquesta renovació tecnològica que comentava. I és importantíssim també el coneixement de totes aquestes qüestions, no? I d'aquí doncs, que també doncs, fem incidència en el butlletí de la Junta Consultiva, així com qualsevol altre butlletí o mitjà de comunicació d'informació que tingueu al vostre abast. Res més per part meva. Donar-vos les gràcies per l'assistència i bueno, agrair-vos l'atenció i l'interès i passo a donar la paraula a la Cecília Fers. Bon dia, moltes gràcies per la vostra assistència i bé, com us ha comentat la Gemma abans, doncs jo em centraré sobretot en les novetats que s'han incorporat amb l'eina, d'acord? Sobretot amb les novetats que hem incorporat amb la renovació que s'ha fet de la plataforma i també la renovació de les eines de licitació electrònica i també algunes novetats que ja hem anat incorporant a les darreres versions i actualitzacions que ja s'ha fet de les noves eines. D'acord?
Abans de començar amb aquesta part de novetats, també us volem fer un repàs sobre les eines que teniu disponibles, les eines de licitació electrònica corporatives, que com sabeu són el sobre digital i l'oferta telemàtica, doncs fer un petit recordatori de les característiques de les eines, dels punts que tenen en comú i les diferències i sobretot de l'ús que anem de fer, en quins casos hem d'utilitzar una o l'altra. I després parlarem dels temes d'interès, qüestions que, com comentava la Gemma, doncs, veiem que ens arriben dubtes o preguntes o que encara generen doncs, confusió, doncs, fer alguns aclariments sobre aquests temes més d'interès. I ja per finalitzar us farem un recordatori dels canals de suport que teniu disponibles i de tots els materials d'ajuda. Vale? Aleshores, com us deia, per començar la sessió, un recordatori de quines són les eines que tenim disponibles a la plataforma per fer les licitacions electròniques. No? Quines són les eines de licitació electrònica corporatives? Doncs tenim, per una banda, l'oferta telemàtica i, per l'altra, el sobre digital. Comentar-vos que amb aquestes eines es pot donar, o sigui, es poden presentar ofertes i sol·licituds de participació per a tot tipus de procediment. O sigui, amb aquestes eines cobrim tot el tipus de procediment. D'acord? I també, per aclarir-vos les diferències entre una i l'altra, seria que l'oferta telemàtica ens permet o s'hauria d'utilitzar en aquells procediments en què la documentació es pot presentar amb un únic sobre i que es pot accedir a tota la documentació en un únic moment. O sigui, seria per una única obertura, diguéssim, de tota la documentació en un moment únic. I, en canvi, el sobre seria per a la presentació electrònica ensobrada en què la valoració i l'obertura es pot fer en moments diferents. Com us comentava, tenim aquestes dues eines i les dues eines compleixen amb tots els requeriments funcionals i tècnics previstos a la llei i garanteixen tant la seguretat, la integritat i la confidencialitat de tota la documentació i la informació que ens presenti. D'acord? La transmissió de la documentació i la informació es fa a través d'un canal securitzat i, a més, en el cas de sobre digital, tenim també una segona capa de seguretat, una capa addicional, que seria el xifrat amb origen amb la paraula clau que defineixen les empreses licitadores en el moment de presentar les seves ofertes. També les la, ai, perdoneu. Els documents es custodien en un repositori securitzat, amb un repositori de documents auditat, amb una caixa forta virtual, i l'accés també es controla l'accés de les persones, que no sigui abans del moment oportú i per a les persones autoritzades. Com us deia, el que vull recordar-vos i fer èmfasi és que diguéssim, les dues eines compleixen amb tots els requisits que estableix la normativa i amb tota la seguretat. I aquesta segona capa de xifrat de la paraula clau és una capa addicional, però totes les ofertes que es presentin mitjançant l'oferta telemàtica també compleixen amb la seguretat i viatgen a través d'un canal segur i es guarden en un repositori també auditat i en una caixa forta virtual que està tot securitzat i es controla l'accés en aquesta caixa forta virtual. Per tant, hem d'estar tranquils que tant si utilitzem una eina com l'altra, complim amb tots els requisits que estableix la normativa. Com a característiques tècniques de les eines, també tenim en compte estan integrades amb el registre d'entrada i sortida de documents, tant al CERCAT per als organismes de la Generalitat com al MUCS per a l'àmbit local i les universitats, i que ens permet determinar amb precisió l'hora i la data exactes de la recepció de les ofertes. Com us comentava abans la Gemma, és molt important recordar i tenir en compte que la data i hora del registre d'entrada és la de la recepció de l'oferta, és la que ens marca el moment exacte en què
aquella oferta ha estat rebuda. I, per tant, és la que determina si l'oferta s'ha presentat dins de termini o no. D'acord? O sigui, aquesta, és aquesta integració amb el registre oficial de documents, el registre electrònic, que ens permet determinar la data i hora de recepció de la documentació. Per altra banda, també tenim les alertes automàtiques que ens avisen en cas d'accessos indeguts. Qualsevol accés indegut al repositori, o sigui, en aquesta caixa forta virtual, qualsevol accés indegut als documents es detecta en qualsevol moment. També tenim la... Ai, perdoneu. Clico i em canvia la diapositiva, disculpeu. També tenim la traçabilitat integral de tot el procés des del moment de l'enviament fins a l'obertura. Tenim una auditoria que ens traça totes les accions que s'han fet durant tot el procés i es pot registrar i comprovar totes les accions que s'han fet, tant per part de les empreses licitadores com per part de l'òrgan de contractació. Una traçabilitat integral de tot el procés. I també tenim una detecció d'errades tècniques, és a dir, una sonda automàtica que comprova l'estat de les eines i que avisa en cas d'indisponibilitat. I relacionat amb aquesta sonda, també us volem recordar que si es produeix alguna incidència tècnica i es detecta que hi ha alguna incidència tècnica que afecta les eines de licitació electrònica i establir un protocol d'actuacions en què les incidències es gestionen, s'avisen els òrgans de contractació i també queda tot registrat en el registre d'incidències que podeu consultar a la part pública de la plataforma. D'acord? Qualsevol incidència que es produeixi, després en el registre es fa constar la incidència que s'ha produït, com ha afectat i la durada que ha tingut aquesta incidència. Per tant, podeu allà consultar si alguna empresa us comenta alguna qüestió o alguna cosa, podeu sempre anar al registre i comprovar si en aquell moment es va produir la incidència o no. D'acord? Aleshores, després d'esmentar-vos totes aquestes característiques que tenen en comú, no?, les eines de licitació electrònica, doncs, quan hem de fer ús d'una o l'altra eina, no? O sigui, en quins casos hem de fer servir l'oferta telemàtica i en quins casos hem de fer servir el sobre digital. Doncs, el més senzill seria dir, en els procediments on s'utilitzi un sol tipus de criteri, és a dir, que els documents de l'oferta poden anar tots junts i es poden obrir tots en un mateix moment, en un moment únic, podem fer ús de l'oferta telemàtica. I llavors hem de tenir en compte que la descàrrega es fa en aquest moment únic, o sigui, en el moment que cliquem a obrir, descarregarem tota la documentació que composa l'oferta. I, en canvi, farem ús del sobre digital quan en els procediments que s'utilitzin més criteris, que s'utilitzin dos criteris i que els documents han d'anar diferenciats amb sobres diferents i s'han d'obrir i valorar en moments diferents. En aquests casos, farem servir el sobre digital. Recomanació entre cometes. Què us diem? Si tenim només un criteri i es poden obrir tots en un sol moment, és més idoni utilitzar l'oferta telemàtica. Bueno, més idoni és, diguéssim, més una eina més senzilla, tant per part de l'òrgan de contractació com per part de les empreses licitadores. Per tant, si es pot fer servir l'oferta telemàtica, doncs sí, es pot fer, és més senzill d'utilitzar i més àgil i pràctic. Per això us ho recordem. D'acord? Llavors, com a resum de tot això seria, si tenim només un tipus de criteri, es pot fer servir l'oferta telemàtica i si tenim dos tipus de criteri, doncs farem servir el sobre digital. Aleshores, en quins procediments podem realment fer ús de l'oferta telemàtica? Quins són els procediments que no es requereix la separació de l'oferta en diferents sobres? Doncs aquí teniu llistats els exemples, no? Serien els oberts simplificats abreujats, alguns oberts simplificats, determinats basats en acord marc, determinats contractes específics de sistema dinàmic d'adquisició, determinats procediments negociats sense publicitat, els contractes menors i alguns procediments segons instruccions internes. En tots aquests casos, en tots aquests procediments, tenim l'opció d'utilitzar l'oferta telemàtica. Llavors, doncs,
com us deia, doncs és una forma més senzilla i més fàcil de que les empreses licitadores presentin les seves ofertes. O sigui, tenim aquestes dues opcions. Com us comentava abans la Gemma, és molt important que també el que decidim respecte a qualsevol d'aquestes dues eines es publiqui correctament a la plataforma i també concordi amb el que hem establert als plecs. D'acord? Hem de tenir clar que tot el que es publiqui a la plataforma serà la publicació oficial i, per tant, mirar de no cometre errors en aquest punt i també de que tot això concordi amb el que s'ha establert en els plecs. Perquè hi ha alguns casos que els plecs estableixen l'ús d'alguna eina o algun mitjà de presentació electrònica d'ofertes que després no quadra amb el que s'ha definit dins de la plataforma. I a mode d'exemple d'això teniu la resolució del Tribunal Català de Contractes. En aquest cas es tracta d'un òrgan de contractació de l'administració local que va publicar un anunci de licitació a la plataforma en el que en els plecs s'establia la presentació d'ofertes mitjançant una eina de licitació electrònica no corporativa, però després, a l'hora de fer l'anunci, van activar l'opció de l'oferta telemàtica. Doncs bé, finalment, una empresa licitadora va presentar la seva oferta a través de l'oferta telemàtica, però com que aquesta publicació d'aquesta eina va ser un error per part de l'òrgan, aquesta oferta no es va tenir en compte i, per tant, l'empresa licitadora finalment va presentar un recurs perquè no s'havia tingut en compte la seva oferta quan a l'anunci s'havia habilitat aquesta opció. Per tant, reviseu en el moment de fer la publicació de l'anunci que heu seleccionat correctament l'eina de licitació electrònica. Bé, i hem explicat, no?, quines són les eines disponibles, quines són les seves característiques, quines són les diferències, en quin cas s'utilitza cadascuna, bé, i com es fa, no? O sigui, jo ara vull fer un anunci, com selecciono quina eina vull utilitzar i en quin moment ho he de fer? Doncs bé, en el moment de començar el nostre expedient a la plataforma, en el primer moment, a la primera pantalla, ja quan comenceu el nou espai de licitació, la primera pantalla, que és la de dades bàsiques, ja tenim aquest espai que ens diu eina de presentació electrònica d'ofertes i dins d'aquest espai tenim el desplegable en el qual podem seleccionar si volem fer servir el sobre digital o la telemàtica. Per tant, com veieu, és molt senzill i ja des d'un primer moment establim quina és l'eina que volem utilitzar en cada cas. Una vegada ja hem definit en el nostre expedient, que ja el tenim iniciat, i amb les seves dades bàsiques, un cop ja tenim decidit quina eina corporativa utilitzarem, passem ja a tramitar el nostre expedient. I quan arribem a la fase de l'anunci de licitació i comencem a informar les dades obligatòries i les dades d'aquell expedient, si quan fem desar, se'ns habilita aquest botó d'e-licita, que aquest botó, perdoneu, és el que ens permet accedir a la configuració de la licitació electrònica. D'acord? Aquest botó és únic tant per l'oferta telemàtica com per el sobre digital. En funció de quina eina hem definit abans, ens portarà a una eina o a l'altra. I, per tant, a través d'aquest botó ja entrem a la configuració de la nostra licitació electrònica. Com us deia, aquest botó és únic tant pel cas del sobre digital com de l'oferta telemàtica, però hi ha diferències en el funcionament de les dues eines i com ens porta? Doncs en el cas del sobre digital ens portaria amb una pantalla similar a aquesta, d'acord, on podem definir els sobres i anar afegint els sobres que necessitem en funció de les necessitats del nostre expedient i dins de cada sobre podem afegir tants documents com siguin necessaris. Després definim els custodis i les meses, les dates d'obertures i tenim aquesta pestanya Altres, d'acord, que ens permet afegir els correus electrònics de les persones que rebran avisos sobre les
ofertes i qualsevol requeriment o missatge que es rebi en aquella licitació en concret. Aleshores, també és interessant revisar aquesta pestanya d'altres que tingui els correus electrònics de totes les persones que volem que rebin avisos i correus en relació amb aquell expedient en concret. D'acord? Després tenim això seria en el cas del sobre digital. Després tenim en el cas de l'oferta telemàtica com funciona. Amb l'oferta telemàtica, l'eina, per defecte, crea un document obligatori per a cada lot. D'acord? És un document requerit per a cadascun dels lots. Llavors, després també crea una data d'obertura per defecte a la finalització del termini de presentació d'ofertes i, per tant, si això ja quadra amb les nostres necessitats, no necessitem accedir a aquest botó de lícita, sinó que deixem la configuració que fa l'eina per defecte i ja tindríem tot preparat per poder publicar l'anunci. Però sempre tenim la possibilitat de modificar aquesta configuració i de personalitzar-la i, per tant, d'afegir més documentació si necessitem, més documentació de l'oferta podem afegir aquí a la pestanya de telemàtica o modificar les dates d'obertures o modificar els correus de les persones que rebran avisos. D'acord? Per tant, tenim el que és una configuració per defecte que ens fa l'eina, però que sempre podem modificar, personalitzar i adaptar a les nostres necessitats. Per acabar amb aquest petit recordatori o repàs sobre les eines de licitació electrònica, també us volem recordar, no? I abans de començar a parlar de les novetats, que ara tenim totes les funcionalitats de les eines de licitació electrònica corporatives en un únic espai. D'acord? Llavors tenim en aquest únic espai tenim l'accés a totes les funcionalitats i totes les opcions de les eines de licitació electrònica corporativa. Aleshores, podem accedir, com us deia abans, amb el botó e-licita, que aniríem amb un expedient concret i des d'aquell expedient sempre podríem passar a la pestanya de llista d'expedients a través de l'enllaç o a través dels correus també que rebem quan l'eina, quan som membres d'una mesa o custodis, també ens envia un enllaç. Doncs a través d'aquests diferents opcions accedim en aquest espai, que és aquest enllaç, i llavors en aquest espai què tenim? Tenim primer de tot una llista amb tots els expedients nostres, on podem cercar el nostre per codi o pel nostre òrgan podem cercar el nostre expedient i ens apareix a sota un llistat amb els expedients que si cliquem aniríem directament en aquell expedient. Tenim també l'espai per fer l'obertura de les sobres i accedir a les ofertes, la pestanya de gestió de licitadors i també la configuració de licitació electrònica que acabem de veure com funciona i totes les seves funcionalitats. I ara us voldria fer una mica de repàs i recordatori sobre aquesta pestanya de gestió de licitadors. Què tenim a dins d'aquesta opció de gestió de licitadors? Doncs per una banda tenim el llistat de les empreses interessades, que us recordem que són totes aquelles empreses que s'han subscrit a l'anunci de licitació concret i totes aquelles que han iniciat la presentació de l'oferta, o sigui, han plenat el formulari d'inscripció sense finalitzar la presentació de la seva oferta. Tant en un cas com en un altre queden subscrites en aquell anunci, en aquell procediment, i per tant es consideren empreses interessades. D'altra banda, les empreses convidades. Després tenim aquí la pestanya per poder fer els procediments en fases, que més endavant us explicarem amb més detall. També la pestanya amb totes les ofertes rebudes, la pestanya també per poder obrir requeriments a les empreses licitadores i aquest espai també nou de contacte amb les empreses que ara també us explicarem avui amb més detall com funciona. Doncs fins aquí seria com el repàs, no? de les eines que tenim disponibles a Melicita, no? I de totes les possibilitats que tenim. Ara ja em voldria centrar una mica
amb les novetats, no? Totes les novetats que s'han anat incorporant darrerament i que us volem fer recordatori de com funciona. La primera novetat que us volem comentar és la presentació amb dues fases. Ai, disculpeu. Bueno. Això no és una novetat en si, perquè existeix des de que va entrar en funcionament el sobre digital. El que s'ha modificat és el seu funcionament. Si recordeu, la presentació amb dues fases respon a la previsió que fa la disposició addicional setzena de la Llei de Contractes del Sector Públic, que preveu la possibilitat de que les empreses licitadores facin una presentació de la seva oferta enviant en un primer moment només l'empremta electrònica o hash o empremta digital dels documents que formaran part de la seva oferta i després, en un termini de 24 hores, han de fer l'enviament de la documentació que composarà la seva oferta pròpiament dita. D'acord? Llavors, per això es diu així, presentació en dues fases, perquè hi ha una primera fase d'enviament només de les empremtes electròniques i després l'enviament definitiu de la documentació pròpiament dita. Aleshores, com us deia, aquesta funcionalitat està dins de l'eina sobre digital des de l'inici de l'eina, però comportava problemes, bueno, més que problemes, les empreses licitadores no acabaven d'entendre el seu funcionament i generava com confusions i, per tant, s'ha modificat aquest funcionament per intentar fer-ho més aclaridor per part de les empreses licitadores i que tinguin molt clar en tot moment que estan seleccionant aquesta opció de presentar la seva oferta en dues fases i que han de fer una primera fase i una segona fase. I per aquest motiu, doncs, s'ha modificat. I el que han de fer ara les empreses licitadores, això seria, perdoneu, la pantalla que veu una empresa licitadora en el moment de fer la seva oferta, d'adjuntar la documentació que forma part de la seva oferta. Aleshores, el que s'ha modificat és que tenen aquest nou botó que diu fer ús del recurs en segona fase, que han de seleccionar abans d'adjuntar la seva documentació. D'acord? Aleshores, quan l'empresa licitadora està preparant la seva oferta, abans d'adjuntar la documentació, pot, si veu que està molt al límit, no?, de la presentació i ho veu molt just per presentar-ho, doncs pot fer ús d'aquest botó i fer ús del recurs en segona fase i aleshores, ja quan adjunta el document, ja apareix un missatge de l'eina que li avisa del funcionament, no?, d'aquesta presentació en dues fases i que li explica que en un primer moment s'enviaran només les empremtes i que després disposa de 24 hores per fer la presentació posterior de la documentació. Aquest missatge apareix en el moment que adjunten la documentació i es torna a repetir un missatge similar en el moment que fan tancar l'oferta. En el moment que ja tenen tota la documentació i volen tancar l'oferta, també els apareix un missatge amb el recordatori d'aquest funcionament en dues fases. I també, com a recordatori, us mencionem aquí dues resolucions del Tribunal Administratiu Central sobre aquest procediment de presentació perdoneu, procediment, no, d'aquesta opció de presentació amb dues fases, no, que sobretot fan molt d'èmfasi amb l'obligatorietat de fer aquest segon enviament amb la documentació pròpiament dita, perquè això, tal com estableix la disposició addicional setzena, el no enviament d'aquesta documentació comporta que es considera l'oferta retirada. I, per tant, si no envien la documentació, es considera l'oferta retirada. Llavors, sobretot, doncs, fer recordatori d'això. Aleshores, l'empresa adjunta els hashos de la seva documentació. Tanca l'oferta, se li recorda com funciona tot això. I ja està ara en el moment de presentar l'oferta. Ja està fent els passos de cara a generar el resum, signar-lo i enviar-lo. Tot això dins del termini de presentació d'ofertes. Aleshores, en el moment que ja està aquí descarregant el resum, dins de l'eina hi apareix un missatge amb el termini concret que disposa per fer aquest segon enviament. O sigui, aquí l'eina ja li calcula quina seria la data i l'hora per donar compliment a aquestes 24 hores que té per poder enviar la documentació.
I una vegada l'empresa ja ha finalitzat l'enviament d'aquest primer resum amb els hashos, a més d'aquest missatge amb el termini del qual disposa, li apareix ja un enllaç que és el que ha de clicar per poder adjuntar finalment la documentació pròpiament dita i fer l'enviament. D'acord? Llavors apareixen diferents missatges a l'eina. Per una banda, el termini exacte perquè sàpiga la data i hora amb la que ha d'enviar abans de la que ha d'enviar la documentació que pròpiament dita i l'enllaç també per accedir a l'espai des d'on s'adjunta aquesta documentació. Si l'empresa clica i cliquem en aquest enllaç, anem a aquesta pantalla, no? On ens trobem un altre cop l'espai d'adjuntar documentació a les empreses licitadores. Primer, com sempre, han de definir la paraula clau per poder accedir sense problemes en aquest espai. Introdueixen la paraula clau i llavors el que caldria que fes l'empresa licitadora és tornar a seleccionar el mateix fitxer del qual ha enviat l'empremta electrònica i amb triar el fitxer i adjuntar-lo ja quedaria la documentació com a presentada. Però sobretot és molt important i volem fer molt èmfasis en aquest punt. O sigui, ha de ser exactament el mateix fitxer del qual s'ha enviat l'empremta electrònica, perquè qualsevol modificació del fitxer comportaria un canvi en aquesta empremta electrònica, no coincidirien les empremtes, es consideraria que el fitxer s'ha modificat i, per tant, ja no es podria fer aquest segon enviament de la documentació perquè l'eina donaria un error. Per tant, és molt important que sigui exactament el mateix fitxer amb la mateixa empremta perquè assegurar que no hi ha hagut cap modificació de la documentació. Tot això i fins aquí seria la part de com ho veuen, no? I els passos que han de fer les empreses licitadores per presentar les seves ofertes amb aquest procediment, amb aquest recurs amb dues fases, no? Amb aquesta presentació amb dues fases. Com ho veiem els òrgans de contractació? O sigui, quan jo estic per obrir les ofertes que se m'han presentat en una licitació en contracte concreta, com sé jo, com detecto que hi ha alguna empresa que ha fet ús d'aquesta presentació en dues fases? Doncs a la taula d'ofertes presentades, a la taula d'ofertes, veiem aquí un avís que ens diu que aquesta empresa 2 ha fet la presentació en dues fases. I per tant, aquí ja, abans de fer l'obertura pròpiament dita de la documentació i anar des de la pestanya d'ofertes, ja podem veure que hi ha alguna empresa que ha fet aquesta presentació en dues fases. I això què comporta com a òrgan de contractació? Què em representa? Doncs hem de tenir en compte que quan alguna de les empreses licitadores ha fet ús d'aquesta presentació en dues fases, les eines de licita no permetran l'obertura de les ofertes abans de que finalitzi aquest termini de 24 hores després de la finalització del termini de presentació d'ofertes. És a dir, si en aquell procediment concret tenim establert que l'obertura es farà un cop finalitzat el termini de presentació d'ofertes, si encara no han passat aquestes 24 hores després del termini de presentació d'ofertes i alguna de les empreses licitadores ha fet ús d'aquesta presentació en dues fases, l'eina no ens permetrà obrir-ho i ens apareixerà un avís d'aquest tipus que ens diu encara no han passat 24 hores a partir del termini de presentació d'ofertes. Ja que no ens permet l'eina en aquest cas, seria no ens deixarà aplicar credencials i, per tant, no podrem fer l'obertura d'aquell sobre en concret, perquè hem d'esperar aquest termini de 24 hores perquè l'empresa que ha fet la seva presentació en dues fases pugui finalitzar l'enviament de la documentació i pugui finalitzar la presentació de la seva oferta. I també un recordatori d'una vegada l'empresa ja ha fet l'enviament primer amb les empremtes electròniques i un segon enviament amb la documentació pròpiament dita, un cop ja ha finalitzat la seva presentació de l'oferta amb dues fases, que és el que veu a la seva pàgina de presentació de l'oferta. Doncs aquí veu que té l'opció de descarregar
dos justificants de la presentació de la seva oferta. Un primer justificant amb les empremtes electròniques i un segon justificant on s'especifica que també s'ha fet l'enviament dels documents pròpiament dits, o sigui, de la documentació en concret. Llavors tenim aquí els dos justificants d'aquesta presentació en dues fases. Bé, com us comentava abans, una altra de les novetats que s'han incorporat amb la nova plataforma i a les eines de licitació electrònica és aquest canal de comunicació amb les empreses. Aquest canal de comunicació està pensat per oferir una eina de presentació de documentació a les empreses licitadores una vegada ja han finalitzat la presentació de la seva oferta, o sigui, una vegada ja tenen l'oferta presentada. Per què s'ha creat aquesta funcionalitat o un cas d'exemple en el que es podria fer ús d'aquest canal de comunicació amb les empreses? Doncs, per exemple, el cas més típic seria el d'una empresa que vol substituir una oferta presentada anteriorment per una nova oferta. En aquest cas, ho ha de comunicar l'òrgan de contractació de forma fefaent i per poder fer aquesta comunicació, doncs, tindria aquest canal, no?, de comunicació amb l'òrgan. Amb aquest canal de comunicació amb les empreses, l'empresa licitadora podria manifestar la seva voluntat de substituir una oferta per l'altra. Com funciona aquest canal de comunicació amb les empreses? Primer de tot, per poder utilitzar aquest canal, cal que la persona que sigui administrador d'òrgan l'activi. Ha d'activar la possibilitat de rebre comunicacions per part de les empreses licitadores. Aleshores, l'administrador d'òrgan accedeix amb el seu rol administrador d'òrgan a la plataforma. Això és la pestanya de... Perdó, la pantalla d'administrador d'òrgan dins de la plataforma. Cliquem a dades de licita i dins de dades de licita tenim l'enllaç per accedir a gestió de meses i custodis, i aquí, a la primera pestanya que ens apareix dins d'Elicita, que és la de perfil, tenim aquesta opció de permetre comunicacions per part de les empreses. I el que hauríem de fer és habilitar aquest permetre comunicacions per part de les empreses. Aquesta habilitació que fa l'administrador d'òrgan és per tot el perfil del contractant, és a dir, per tots els expedients d'aquell òrgan de contractació. O sigui, per tots els seus expedients tenen la possibilitat de permetre aquestes comunicacions per part de les empreses. Després veurem que dins de cada expedient, si és necessari, tenim la possibilitat de deshabilitar aquest canal que ens ha obert a l'administrador d'òrgan per tots els nostres expedients. I aleshores, o sigui, seria que l'administrador d'òrgan ho obre i ho habilita per tots els expedients, però després a cada expedient en concret podem deshabilitar, si és necessari, aquest canal i podríem modificar el que s'ha establert per part de l'administrador d'òrgan. Com a recordatori, us posem aquí un parell de resolucions del Tribunal Català de Contractes sobre aquesta possibilitat de presentar una segona oferta en substitució de la primera que s'ha presentat per error. Aleshores, tenim que primer l'administrador d'òrgan ha activat aquesta opció per tot el perfil, no? Doncs, si aquesta opció està activada, com funciona aquest canal, no? Com s'utilitza? Doncs, si l'opció està activada, veurem que les empreses licitadores, quan ja han presentat la seva oferta i estan a la pantalla amb l'oferta presentada, que poden descarregar el resum i el justificant i enviar les paraules claus, doncs els hi apareix també aquest nou botó que diu contacte amb l'òrgan de contractació. Aquest és el nou botó que, si l'empresa licitadora clica, apareix una finestra emergent on poden escriure un missatge breu, d'acord?, adreçat a l'òrgan de contractació, que això
quan escriuen el missatge i fan clic al botó enviar, sobretot important clicar a l'enviar, doncs això el que fa és generar un correu electrònic, que aquest correu electrònic el rebran les persones que haguem definit a la pestanya d'altres com a correus que rebran avisos sobre les ofertes presentades en aquella licitació, per tant, serien també rebrien avisos sobre les ofertes i en aquest cas també sobre els missatges de les empreses. Aleshores, les persones que haguem definit en aquella pestanya d'altres per aquella licitació en concret rebrien aquest correu electrònic amb el missatge de l'empresa licitadora. Aleshores, què hauria de fer en aquest cas, no? L'òrgan de contractació quan rep aquest missatge d'una empresa licitadora que li sol·licita l'obertura d'aquest canal de comunicació. Aleshores, en aquest moment, quan rebem aquest correu electrònic amb aquest missatge de les empreses, el que hauríem de fer és un altre cop anar a la pestanya de gestió de licitadors. Aquí a gestió de licitadors tenim, com hem vist abans, la nova pestanya de contactar amb les empreses, accedim en aquesta pestanya i cliquem contacte amb l'empresa. I amb això habilitaríem doncs, un nou espai perquè l'empresa ens presenti documentació. I com veieu, un cop cliquem allà a contactar amb les empreses, passem amb una pantalla que és molt similar a la de qualsevol requeriment. Seria aquí seleccionar l'empresa a la qual hi volem enviar aquest espai de comunicació, posar un títol, una descripció i un document que et adjunta. Finalment fem enviar i amb això l'empresa tindria la possibilitat d'enviar-nos la documentació que ens vol presentar. Com veieu, és un funcionament molt, molt similar al de el requeriment d'esmena o d'aclariment o qualsevol requeriment des de les eines d'e-licita. Nosaltres hem fet aquest enviament i quan l'empresa torna a accedir al seu espai de presentació de l'oferta, doncs a sota d'aquest botonet de contacte amb l'òrgan de contractació ja li apareix la taula amb la petició amb la qual pot ja adjuntar la documentació que ens vol presentar i els documents que ens vol enviar. Clicant en aquest enllaç que tindrà a dins de la taula, l'enllaç que li apareix, té l'opció, doncs, un altre cop d'adjuntar la documentació que vol, adjuntaria el seu document, el tria, l'adjunta i fa enviar. I una vegada ja té el document enviat, sempre pot fer el tornar enrere i quan clica el tornar enrere obtindria un justificant de la presentació d'aquell document. I per tant tindria aquesta fefaença de la documentació presentada perquè aquest justificant també té un registre d'entrada amb el seu número de registre i la data i hora de presentació. Per tant, quedaria justificada la presentació d'aquesta documentació. Vale. Una altra de les novetats que us volem comentar, i aquesta és una de les últimes novetats que s'han introduït a l'eina, una de les novetats que ha pujat en les darreres versions, és aquesta opció de fer requeriments sense utilitzar les eines de licitació electrònica. És a dir, poder fer un requeriment amb alguna de les empreses licitadores amb un expedient en el qual no hem fet ús de les eines de licitació electrònica. Aquesta funcionalitat està pensada o construïda sobretot pensant en tots aquells expedients que utilitzen el CatCom per fer les compres i, per tant, que utilitzen ja el CatCom per presentar les ofertes, per tant, no es fa ús de les eines de licitació electrònica corporatives, però sí que en algun moment després es pot necessitar o fer un requeriment o demanar alguna documentació o aclariment esmena, o llavors sí que es podria fer a través de les eines de licitació electrònica. Com funciona aquest ús de requeriments
amb expedients que no utilitzen l'il·lícita. Doncs primer de tot, aquí a la pestanya de dades bàsiques, perdoneu, a la pantalla de dades bàsiques, a la primera pantalla que se'ns apareix quan creem l'expedient, a l'opció d'eina de presentació electrònica d'ofertes hauríem de seleccionar o no o altres eines de licitació electrònica. D'acord? Si seleccionem altres eines perquè estem utilitzant una altra eina no corporativa o no, ens apareix aquest nou camp, que és l'ús de requeriments, que com veieu amb l'asterisc és un camp obligatori, on podem seleccionar un sí o un no. En aquest cas, hauríem de seleccionar que sí, i llavors se'ns habilita aquest ús de requeriments en un expedient que no utilitza les eines de licitació electrònica. Aquí us posem un petit vídeo sobre el funcionament d'aquesta funcionalitat, però abans d'accedir us voldria fer un parell d'incisos o de recordatoris. Clar, estem en un expedient que no s'ha fet ús de les eines de licitació electrònica. Per tant, en aquell expedient no tindrem l'enllaç amb el botó e-licita. Per tant, llavors haurem d'accedir o des d'un altre expedient o, com us deia, des d'aquell enllaç web a la nostra llista d'expedient. D'acord? I en aquí hem de buscar l'expedient en concret. Ara sí que poso el vídeo. Aquí estem a la nostra llista d'expedient i cerquem l'expedient en concret, que com veiem, disculpeu que pauso un moment. Com veiem, perdoneu, tiro enrere una mica. Vale. Com veieu, té molts menys botons que els altres perquè no he fet ús aquí tenim molts menys icones perquè no he fet ús de les eines de licitació electrònica. Per tant, no tenim accés a obertures ni res. Només tenim l'opció d'accedir a requeriments. I aquí també, com veieu, només tenim la pestanya de llistat d'expedients i de gestió de licitadors perquè no podem accedir ni a l'obertura ni a la configuració, perquè no estem dins d'un expedient e-licita. Seleccionem i accedim a requeriments. I aquí tenim requeriments. Aquí també us voldria fer un aclariment. Per poder fer el requeriment, primer hem d'afegir les empreses a les quals volem fer aquest requeriment. Aquestes empreses no les podem xuclar com fem normalment en els altres requeriments de les eines de licitació electrònica perquè aquest expedient no té ofertes presentades amb les eines. Per tant, hem d'introduir totes les dades de l'empresa de forma manual. Per això anem a aquest botó de primer, perdoneu, tiro enrere, primer hem d'anar a la pestanya d'empreses convidades i aquí afegir empresa. I aquí és on se'ns obre aquesta finestra emergent per poder afegir totes les dades necessàries per poder enviar el requeriment a l'empresa. Posem el nom de l'empresa, l'identificador i el correu electrònic on volem que s'enviï aquest requeriment. Acceptem i ja podem tornar a l'espai de requeriments i obrir un requeriment. Com veieu, aquest requeriment és molt similar a tots els altres requeriments que es fan des de les eines de licitació electrònica. Seleccionem, posem el títol, la descripció, el termini. Afegim la descripció i afegim els documents que volem que ens presentin les empreses. Podem desar primer per assegurar-nos i després enviem. Confirmem i ja tenim el nostre requeriment enviat. D'acord? Amb això ja tindríem tota la part de l'enviament del requeriment per part de l'òrgan de contractació feta. Aleshores, anem a veure com ho veuen
les empreses licitadores, com sempre, reben un correu electrònic amb el correu que hem definit en la pantalla anterior i en aquest correu tenen un enllaç per accedir a l'espai on han d'adjuntar la documentació. Com veieu, en aquest espai per adjuntar la documentació, a diferència dels altres, ja aquí no tenim paraula clau per accedir a l'espai, és un espai que poden accedir directament amb l'enllaç, accedeixen a aquest espai i, com sempre, seleccionen el document, el pugen i han de fer enviar. Insistim molt, és molt important que facin aquest pas de clicar el botó d'enviar a l'últim moment per poder enviar, perquè aquest enviar és el que fa efectiu i realitza l'enviament de la documentació. Sense aquest pas, la documentació es queda annexada però no s'envia. Sobretot és molt, molt important que les empreses facin aquest últim pas d'enviar. I amb aquest pas també és amb el que es genera, com veurem ara, el justificant de la presentació de la documentació. Aleshores, això, finalment han adjuntat la documentació i han fet clic al botó aquest enviar, molt important. Amb aquest botó enviar els apareix un missatge, s'ha rebut la documentació i aquí, com sempre, tenen l'opció de tornar enrere i amb aquest tornar enrere és on es poden descarregar el justificant i aquí, amb el justificant de la documentació que han presentat, és on tenen, com veieu aquí, el número de registre d'entrada amb la data i hora de la presentació, aquí en concret. D'acord? Per tant, també aquest requeriment també té el seu justificant de presentació. L'empresa ens ha presentat ja la documentació que se li havia requerit i té el seu justificant i ho ha presentat tot correctament. Com veiem nosaltres, no?, que ens han presentat aquesta documentació, com l'anem a buscar i on la trobem? Doncs tornem un altre cop, que hem d'anar a la pestanya de gestió de licitadors, accedir a l'espai de requeriments i aquí on tenim la taula amb els nostres requeriments, si cliquem a sobre d'un dels espais de la taula, seleccionem un, en aquest cas aquest que està marcat en vermell, ja se'ns obren a sota totes les dades d'aquell requeriment. Primer, les dades de la petició, no?, que s'ha demanat i en quin moment, i després les dades de la recepció, no?, amb l'empresa que ens ha presentat la recepció, la data i el document que el tenim aquí a la taula. I aquest document, com sempre, podem descarregar la documentació i descarregar també el justificant de la presentació. Aquí ho veiem amb més detall, que tenim les dades de la documentació rebuda. D'acord? Aquí tenim el document amb el nom del document concret, la data i hora, la mida, i sempre podem descarregar la documentació i descarregar el justificant. Bé, una altra de les novetats que s'han incorporat és aquesta possibilitat de fer els procediments en fases. D'acord? Si recordeu, amb l'antiga plataforma, per poder fer els procediments en fases, havíem de fer dos espais virtuals de licitació i fer com una publicació de dos espais, un amb accés exclusius, i era una solució, diguéssim, com de contingència. Doncs, bé, amb la nova plataforma ja no cal fer tot això, ja tenim la possibilitat de fer un procediment en fases amb un únic expedient, d'acord? I llavors, amb un sol expedient, amb una sola publicació, tindrem tot el nostre procediment amb totes les fases que siguin necessàries. Tenint en compte que podem seleccionar a cada fase quina eina de licitació electrònica volem utilitzar. És a dir, podem fer una primera fase utilitzant l'oferta telemàtica i una segona fase utilitzant el sobre digital. I podem anar a cada fase anar alternant l'ús de l'eina de licitació electrònica que vulguem utilitzar en cada moment. I també tenint en compte que aquestes fases no tenen reflex a la plataforma, és a dir, a la plataforma només es visualitzen i només es publiquen la primera i l'última fase d'aquest procediment.
Per fer ús d'aquesta opció de les fases en els nostres procediments, com sempre hem d'anar al nostre espai de licitació electrònica, i a la pestanya de gestió de licitadors tenim la pestanya de fases o fases de negociació. Crec que ara se li ha canviat el nom i només diu fases perquè tenim moltes més pestanyes. I aquí tenim les opcions, no? Com us deia, de seleccionar cada fase, quina eina es vol fer servir, tant sobre digital o oferta telemàtica, també cada termini de presentació, i també poder convidar a les empreses que vulguem. A cada nova fase podem modificar i afegir les empreses i també fer la configuració que necessitem en cada cas, tant sobre digital com a oferta telemàtica. I aquí us mostrem un petit vídeo amb els passos a fer per obrir una nova fase. Com us deia, estem a la pestanya de fases i fem obrir nova fase. Confirmem i per poder modificar les dades, cliquem a sobre de la fase. D'acord? Aquí posem el nom i la descripció. I aquí tenim l'opció de seleccionar telemàtica o sobre digital. En aquest cas fem l'opció amb oferta telemàtica i primer establim el termini de presentació d'ofertes. Primer seria el termini final de la presentació de les ofertes. Com sempre, amb una hora dins de l'horari d'oficina, i després marquem l'inici d'aquest període de presentació. D'acord? Afegim a les empreses convidades des de aquí tenim l'opció, a través de la taula, d'afegir les empreses que vulguem i anem a la configuració electrònica. Aquí ens obre l'enllaç per poder configurar tant a la telemàtica com si haguéssim triat abans l'opció de sobre digital, ens portaria a l'eina de sobre digital. Confirmem, tornem un altre cop a la pantalla anterior i aquí tenim tot i desem per guardar les dades i cliquem iniciar. Confirmem. Però vull fer èmfasi que és molt, molt important fer aquest últim pas d'iniciar la fase, perquè si no, per molt que haguem marcat un termini d'inici proper, no s'iniciaria perquè ens falta aquesta acció d'iniciar. D'acord? Hem de fer aquest pas final d'iniciar la fase perquè ens quedi com a iniciada. D'acord? I com us deia, aquestes fases no es publiquen a la plataforma, no tenen publicitat a la plataforma, però aquí tenim l'opció per poder copiar els enllaços per a la presentació d'ofertes, tant des d'aquesta icona d'aquí com des d'aquí podem copiar l'enllaç, copiar correu perdoneu, copiar l'enllaç i afegir copiar correus. Això eren els procediments en fases. Ja per finalitzar amb aquest apartat de les novetats de les eines, us volem parlar d'una novetat, super, super novetat, tant que encara no està a producció, no? O sigui, és una funcionalitat que tindrem properament, però que us la volem comentar perquè sabem que és un tema que heu estat esperant amb moltes ganes. També nosaltres teníem moltes ganes de construir-ho i posar-lo a disposició, i per això us ho expliquem i us avisem abans que estigui en producció. Esperem que estigui dins de l'any d'aquest any, dins de l'any 2023, que ja tinguem aquesta funcionalitat de producció. En el moment que estigui en producció, us farem un comunicat i també per avisar-vos de la novetat i també amb una breu explicació de com funciona. Però no m'he pogut aguantar les ganes que tenia d'explicar-ho i per tant us ho explico i us avanço que ja tenim la integració amb les notificacions electròniques. Com us comentava abans la Gemma, la importància, no?, de fer notificacions electròniques per tots aquells actes que necessitin la fefaença de la seva recepció, no? I fins ara, com
com ens insistíem des de la Junta, tant amb els comunicats de bones pràctiques com els documents i els manuals i també amb totes les sessions que fèiem, us insistíem, no? Si s'ha de fer un requeriment des de les eines de licitació electrònica, heu de fer, per una banda, el requeriment i, per l'altra banda, en paral·lel, la notificació. El requeriment des de les eines és necessari per obrir aquest canal perquè les empreses puguin presentar la seva documentació, o sigui, per obrir un mitjà que les empreses presentin la documentació que estem requerint, però necessitàvem alhora també fer la notificació per tenir la fefaença de la recepció, no? d'aquesta notificació. Doncs bé, doncs amb aquesta propera funcionalitat tindrem que, des de l'apartat de requeriments de les eines de licita, podrem fer ja l'enllaç amb les notificacions electròniques. O sigui, faríem una notificació tal i com funcionen actualment les notificacions a la plataforma. És a dir, que passem pel mòdul de funcions comunes i des de funcions comunes ja fem la integració amb l'Enotum i podem fer la notificació electrònica. Com us deia, això us ensenyo el funcionament i alguns pantallazos, però això encara s'està construint. Poden haver-hi algunes coses que finalment no siguin exactament com les veieu avui i tampoc no he tingut l'opció de fer moltes proves. Llavors us explico un funcionament molt bàsic i quatre pinzellades de com serà, però no puc entrar molt al detall de com serà aquesta funcionalitat perquè encara no la tenim, encara s'està construint. A mode de recordatori també, dues resolucions del Tribunal Català de Contractes sobre la importància de fer notificacions, com us deia, en tots aquells actes que necessitin la fefaença de la recepció i, sobretot, fer molt d'èmfasi en la diferència entre una notificació i un correu electrònic. Un correu electrònic no és una notificació, d'acord? I tenim molt clar que tots aquests actes que necessitin la fefaença de la recepció s'han de fer a través de la notificació. Aleshores, això, com podem fer, o com podrem, no? Perdoneu, com podrem fer en un futur aquestes notificacions des de les eines il·lícites? Doncs això, estem a la pestanya de gestió de licitadors, anem a requeriments i obrim un nou requeriment. D'acord? Quan obrim aquest nou requeriment, seleccionem a quina empresa volem fer el requeriment i en el moment de seleccionar aquesta empresa podrem editar i afegir noves adreces de correu, sobretot si tenim en el DEUC o en algun altre document que ens ha enviat l'empresa alguna adreça de correu específica per fer les notificacions. Aleshores, en aquest cas, si aquesta adreça específica per fer les notificacions no coincideix amb l'empresa que... perdoneu, amb l'adreça que ha introduït l'empresa licitadora en el moment de fer la inscripció a les eines de licitació, a sobre digital o a l'oferta telemàtica, doncs podríem afegir aquesta nova adreça aquí. A través d'aquest botó de més, afegiríem l'adreça de correu electrònic a efectes de la notificació. I també aquí, si veiem aquest més, també podríem afegir més persones de contactes, si volem, en aquesta notificació. Faríem desar. I després aquí tindríem una taula amb els contactes, no? Tant el correu electrònic com si volem afegir el telèfon, doncs podem afegir el telèfon per fer la notificació i tindríem el correu electrònic, el telèfon i el contacte de l'empresa. Després d'introduir les dades de l'empresa a la qual volem notificar, adjuntem el document que volem notificar, adjuntem el document de la notificació i tenim l'opció d'activar un enviar un correu electrònic. Si activem aquest enviar un correu electrònic seria l'opció com es fa actualment, que l'empresa licitadora rebria dos correus. Per una banda rebria el correu d'Enotum amb la notificació i per l'altra banda rebria un correu d'Elicita amb l'enllaç on pot adjuntar aquesta documentació. Si no seleccionem aquest enviar correu electrònic, l'enllaç també s'adjuntaria amb la notificació, o sigui que l'enllaç s'envia de qualsevol de les dues maneres.
Aleshores, ja hem pogut enviar la nostra notificació. Des de la pestanya de requeriments tenim la nostra notificació que ja s'ha creat. Quan cliquem, doncs ens apareix les dades d'aquest requeriment amb un enllaç aquí que diu accés a la notificació electrònica, on podem accedir a funcions comunes i veure la nostra documentació. Això seria la pantalla i com es visualitza aquesta notificació des de funcions comunes. I aleshores, una vegada ja s'ha enviat i s'ha dipositat, el primer pas que necessitem que estigui fet és que estigui dipositada la notificació. Quan cliquem aquí, ja tenim a sota de l'accés a funcions comunes, ja tenim la taula, la documentació que s'ha enviat a la notificació i les evidències. Des d'aquí mateix, des de l'espai de l'ICITA, ens podríem descarregar les evidències de la notificació. Quan estigui dipositada i quan estigui finalitzada, també tindríem aquí les evidències per poder descarregar. I amb això ja finalitzaríem tota aquesta part de novetats a les eines de licitació electrònica corporatives i passaríem a parlar sobre alguns punts d'interès que, com us deia, són punts o qüestions que rebem preguntes o dubtes i que us volem remarcar o fer recordatori o fer èmfasi sobre aquests temes, no? Primer, per començar, us voldríem recordar que les eines de licitació electrònica són, igual que la plataforma, són multidioma, vale? I teniu la possibilitat de definir totes les vostres licitacions a dins de les eines, o sigui, tots els apartats de les eines de licita, de les vostres licitacions, les podeu definir tant en català com en castellà, anglès i aranès. Per poder fer aquesta opció multidioma, teniu al costat dels quadres de text on podeu escriure el vostre text, teniu aquesta icona que és una bola del món, que quan la cliqueu diu configura en més idiomes i us obre aquesta finestra emergent on podeu definir el text en català, castellà, aranès i anglès. Sobretot és molt important que si modifiqueu el nom dels sobres, el nom que consta per defecte sobres, que com sabeu a sobre digital el nom per defecte són les lletres, és sobre A, sobre B, sobre C, doncs si modifiqueu aquest nom, ho feu en tots els idiomes, perquè si no, no quadra i es quedaria el nom amb la lletra amb els altres idiomes i no quadraria amb la definició que hagueu fet amb l'idioma principal que suposem que seria català. Una altra qüestió o tema d'interès que us volem recordar és els documents amb dades de caràcter personal o confidencial. Si per algun error o per qualsevol qüestió us trobeu que s'ha publicat un document que conté dades de caràcter personal o confidencial, com que d'acord amb la normativa vigent això no s'hauria de fer públic, s'hauria de modificar. Com que dins de la plataforma els documents no es poden eliminar, doncs hauríeu d'obrir un tiquet en el vostre servei, ja sigui el seu TIC de la Generalitat o el suport del Consorci AOC, i demanar això, que s'ha publicat un document amb dades personals o confidencials i que s'ha d'amagar aquestes dades i llavors fer la publicació de l'esmena amb el document correcte. Llavors el seu TIC donaria solució a aquest cas de publicat d'un document publicat amb dades personals. Com a recordatori, us recordem que teniu aquí la nota informativa de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública sobre el compliment del deure de transparència i de la normativa de protecció de dades personals en la contractació pública. També us volem recordar que, diguéssim, la plataforma per evitar que es donin aquests casos en què es publiquen dades personals o confidencials en els documents, el que té és una validació que elimina la signatura d'aquests documents, perquè com que sabem que a la signatura consta el nom i el DNI, són dues dades que no poden anar juntes, la plataforma el que fa de forma automàtica és amagar la signatura d'aquests documents que s'han de publicar.
Aleshores, abans de fer la publicació, verifica que els PDFs, només els PDFs, que no continguin cap signatura i si la té, doncs la esborra o l'amaga. D'acord? I el que fa és crear com una còpia d'aquest document sense la signatura, però es guarda també a l'eina de gestió es guarda l'original amb la signatura correcta. D'acord? I també us volem recordar, relacionat amb tot aquest tema, també que la plataforma també anonimitza de forma automàtica les dades de NIF de les persones físiques que s'introdueixin no ja en un document, sinó de forma estructurada dins de la plataforma. És a dir, quan estem tramitant un expedient dins de la plataforma, si hem d'adjuntar les dades de NIF de persona física per una persona licitadora o per una adjudicatària, aquestes dades, abans de fer la publicació, s'anonimitzen de forma automàtica per part de la plataforma. I, per tant, no cal que fem aquesta feina manual d'anonimitzar-ho nosaltres manualment. És a dir, no cal posar asteriscos ni deixar mitges al NIF o deixar sense emplenar els números, perquè això ens donaria un error en el moment de publicar. Podem posar el NIF correcte amb tots els números i les lletres i això, en el moment de fer la publicació, la plataforma ho anonimitzarà i no es mostrarà sencer. I també recordar-vos que aquest funcionament és així tant pels nostres expedients la plataforma, com també funciona igualment a les publicacions agregades. O sigui, a les publicacions agregades nosaltres introduirem el NIF sencer a dins de l'Excel i en el moment de que això es carregui a la plataforma i la plataforma faci finalment la publicació, aquest NIF quedarà anonimitzat. Per això no hem de patir. També, com a tema d'interès, volia fer també un recordatori, un repàs de totes les possibilitats o opcions que té l'administrador d'òrgan dins de les eines de licitació electrònica. No? Totes les possibilitats i coses que pot fer l'administrador d'òrgan dins de les eines de licitació. Per començar, tenim que quan accedeix com el rol d'administrador d'òrgan dins de la plataforma, aquí a dades, dades generals, té aquesta primera opció que diu hora límit de presentació de les ofertes. Aquí el que pot fer l'administrador d'òrgan, el que podem fer és definir una hora límit de presentació d'ofertes com genèrica o per defecte per a tots els nostres expedients. Com us comentava abans la Gemma i després també us farem més èmfasi, és molt important que l'hora de finalització del termini de presentació d'ofertes sigui dins d'un horari laboral i sobretot dins d'un horari d'atenció del servei tècnic, del servei tècnic. I per tant, és molt interessant doncs, posar que aquesta hora límit sigui dins de l'horari d'oficina. Si la definim aquí, l'eina per defecte ens proposarà aquesta hora i ja no tindrem aquells casos de que ho hem fet massa ràpid i se'ns ha quedat amb 00 i hem establert un termini de presentació d'ofertes al 00, d'acord? Així ens assegurem de que la majoria dels nostres expedients tindran l'hora que a nosaltres ens interessa com a fi de presentació d'ofertes. Que, com sempre, això ho estableix l'administrador d'òrgan per a tots els expedients, però després a cada expedient ho podem modificar i canviar segons ens convingui per a aquell expedient concret. Això seria com un genèric per defecte que sempre és adaptable i modificable. Això seria dins de l'espai de dades generals de la plataforma. Quan ja cliquem a Elicita i anem a gestió de meses i custodis, arribem al perfil. Què podem fer a dins d'Elicita com a administradors d'òrgan? Primer, tenim la possibilitat d'establir un interval per aplicar credencials. Com sabeu, tenim que quan els custodis apliquen credencials, tenim un interval de temps entre que aplica credencials al primer custodi i al segon custodi. Per defecte, l'eina, aquest interval és de 30 minuts, però, com veieu, l'administrador d'òrgan pot entrar aquí i modificar-lo, doncs posar un interval més ampli si ens interessa o el que sigui. Doncs posem aquí, per exemple, 4 hores i llavors tindríem 4 hores
de temps entre que aplica credencials al primer custodi i al segon custodi. Després tenim aquest camp que és correu electrònic on rebre avís que, en el que s'informa que s'ha presentat una oferta i podem posar més d'un separats per punt i coma. I això seria el mateix que tenim a la pestanya d'altres que us he comentat abans per a cada expedient, però aquest seria genèric per a tots els expedients d'aquell perfil de contractant. I aleshores, jo, per exemple, si tenim una bústia corporativa on sabem que volem rebre doncs, tots els avisos, posaríem aquí el correu de la bústia. O tenim una persona que centralitza totes les ofertes, doncs posaríem aquí el nom d'aquella persona, el correu d'aquella persona, i per tant ens assegurem així que rebran els correus d'avís de tots els nostres expedients. I després, com comentàvem abans, tenim aquí l'opció per activar aquest canal de comunicació amb les empreses. Això pel que fa a la primera pestanya de perfil. Després tenim dues pestanyes més, que són la de custodis i la de membres, que aquí el que podem fer és definir uns custodis com per defecte. O sigui, podríem fer aquí un servei de custodis predefinit. O sigui, podem aquí afegir les persones que sabem que seran sempre custodis en els nostres expedients, les afegim aquí com a custodis i creem un nou grup de custodis que ho podem definir. O, per exemple, per unitats de contractació i anem posant els custodis de cada unitat de contractació. O per tipus de procediment. O per qualsevol qüestió podem anar aquí afegint custodis predefinits i tindrem aquí com una sèrie de custodis predefinits. I el mateix per als membres de la mesa. Podríem aquí, a la pestanya de membres, anar afegint els membres de la mesa i anar fent com meses predefinides aquí, que les tindríem guardades dins del nostre perfil. Vale? I això, després, en el moment que l'editor o el validador vagi a la configuració d'un expedient del nostre perfil, a configurar-lo, què es trobaria? Doncs que dins de custodis i més es pot, a dins de l'apartat de custodis, seleccionar, i aquí tindria l'opció de veure els custodis predefinits per aquell perfil, llavors ja no caldria anar introduint els custodis un a un, sinó que tindria aquí com uns custodis predefinits i podria seleccionar els que volgués i se li carregarien automàticament, i el mateix per les meses. Aquí, a la pestanya de mesa virtual, podria seleccionar quina mesa vol recuperar predefinida. I després també una altra qüestió que ja us hem anat introduint tant la Gemma com jo és abans és la importància no, de marcar la finalització del termini de presentació d'ofertes dins de l'horari d'oficina, no? Per poder atendre tots els dubtes i consultes que tinguin les empreses a l'últim moment, no? Doncs que sobretot que se'ls pugui facilitar el suport i l'ajuda quan més ho necessiten, que és en aquests moments finals del termini de presentació d'ofertes. Per tant, la recomanació que fem sempre és posar aquest termini dins d'un horari d'oficina i també d'un horari de servir, del servei d'atenció a l'usuari. I ara ja sí, per finalitzar, no? per tancar aquesta jornada seria recordar-vos els canals de suport i els materials d'ajuda. Els canals de suport els teniu dins de la part pública de la plataforma. En aquest apartat de suport teniu el contacte on teniu els canals de suport que s'especifiquen per a cada àmbit. Primer l'àmbit Generalitat amb el servei de SAUTIC i l'àmbit d'administració local i universitats amb el servei de suport de l'OC. Teniu aquí tant els telèfons, els correus i tota la informació dels dos canals de suport. D'acord? I després, dins de l'espai de gestió, dins del gestor de publicacions, si aneu a la part superior dreta de la pantalla, aquí teniu aquest interrogant, d'acord? Que és un enllaç cap a l'espai d'ajuda. Aquest enllaç d'ajuda canvia en funció tant de l'àmbit que sou, si és Generalitat o Generalitat i altres ens, com si és món local i universitats, en un cas és
us porta cap a l'espai d'e-formació, que és aquesta pantalla que veieu aquí, i a l'altra porta al suport de l'OC. I també canvia en funció dels rols, perquè si accedim amb el rol d'administrador d'òrgan ens portarà cap als manuals de l'administrador d'òrgan i amb el rol de validador o editor ens portarà els manuals d'editors i validadors. I també recordar-vos que tant a l'espai de suport a OC com a l'espai de formació al model de la Generalitat teniu tots els manuals, teniu vídeos interactius explicatius sobre el funcionament de les eines, teniu preguntes freqüents, teniu també els comunicats que hem anat fent i s'han anat publicant, teniu les novetats de l'eina, teniu tota una sèrie de materials d'ajuda i de suport que els teniu aquí tots aglutinats en aquest espai. I també crec que és interessant i que heu de saber quina ajuda tenen i quins materials disposen, tenen a la seva disposició les empreses licitadores, d'acord? Llavors, com us deia, tornem a la part pública de la plataforma, anem a la part de suport i aquí teniu el material d'ajuda per a persones usuàries. I aquí teniu, si cliquem aquí us apareix una pantalla similar a aquesta, i aquí tenim tot el material que tenen a la seva disposició les empreses licitadores per tant per poder bellugar-se i entendre dins de la plataforma com dins de les eines de licitació electrònica. I pel que fa a les eines de licitació electrònica, tenen vídeos interactius sobre com presentar una oferta, tenen també els manuals de presentació d'ofertes, un document amb preguntes freqüents, tenen licitacions de prova, que això és molt interessant, que puguin fer proves abans de presentar-se amb una licitació real, tenen licitacions de prova, que aquí poden fer totes les proves que vulguis, i després diversos manuals sobre signatura de PDFs, també la validació de la signatura i també el document amb els requisits tècnics i les qüestions tècniques que necessiten per poder presentar les seves ofertes. D'acord? Doncs fins aquí la meva presentació. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i per la vostra atenció. I si us sembla bé, deixo de compartir i passem ja a la part de preguntes i respostes. Bé, Cecília, gràcies. Heu fet diverses preguntes que intentarem respondre en els propers minuts. La primera és, quan hi ha una modificació substancial, no hauríem de cancel·lar la licitació i publicar-ne una altra? Aquesta pregunta que feies, Albert, en relació amb el tema de la modificació de plecs. Efectivament, depèn, hi hauria com tres nivells o tipus de modificacions que féssim. Si canviem, si fem algun petit ajust amb alguna errada material, etc. Com dèiem, doncs simplement es podria fer la modificació sense més afectació. Si féssim un canvi, per exemple, que ens adonem que amb un requisit de solvència o amb alguna qüestió que afecti pròpiament a la participació de les empreses o a les seves ofertes, podríem fer aquesta esmena sense haver de tornar a fer tota la licitació només per fer aquest canvi, però sí que hauríem de tornar a donar tot el termini sense de presentació d'ofertes, perquè, com dic, doncs és una qüestió que afectaria a la possible participació de les empreses, no? Temes de solvència, d'ofertes, de criteris d'adjudicació, etc. I si fem una modificació tan substancial que realment hem d'entendre que el que cal és fer una licitació nova, doncs també bueno, es pot donar la circumstància i aleshores el que cal doncs, efectivament és anul·lar aquella licitació i fer-ne una de nova, però no qualsevol canvi que tingui un impacte en oferta o en possibilitat de participació de les empreses o en la pròpia licitació, no tot canvi que fem en el plec ha de comportar fer un expedient nou, que és el que preguntava aquesta persona, no? La següent és, es pot substituir la notificació electrònica en Otum per la publicació de l'adjudicació plataforma en els basats d'acord marc? Sí, en aquest cas, efectivament, jo comentava que la regla general és que no oblidem que cal fer la notificació amb independència de que es faci la publicació a plataforma. Però, efectivament, en el cas dels contractes basats, d'acord, Marc, perquè expressament ho diu així la llei, no? Quan regula la
la licitació i l'adjudicació dels contractes basats en acord marc, en aquests casos, literalment, la pròpia llei diu que la publicació de l'adjudicació a plataforma, a perfil, pot substituir la, diguem, la notificació que es faci, que s'hagi de fer en caràcter general a les empreses no adjudicatàries. Val? Ho diu l'article 121. Val? Per tant, efectivament, en aquest cas, sí que si hem previst en el plec aquesta possibilitat que preveu la llei, en aquests casos es podria substituir. Només en aquests casos. Després hi havia una altra relacionada segurament amb GEC, que hem entès, si és que no, sisplau, esmeneu, perquè, bueno, diu així, com s'han d'informar les garanties complementàries? Fins ara no es podien informar si es marcava el flag mantenir garanties. Llavors, parlàvem de que si la consulta està relacionada amb el GEC, amb el seu funcionament, podeu consultar doncs, les guies de modificació, també les de pròrroga, que estan disponibles a l'espai de formació. En allà doncs, estableixen les tasques del GEC, del gestor electrònic d'expedients de contractació, relacionades en el moment d'informar, no?, aquestes garanties complementàries. I repeteixo, si no és ben bé del GEC, sisplau, esmeneu a l'apartat corresponent i tornarem a donar-vos resposta. Després, hem de licitar un contracte patrimonial exclòs de la llei de contractes que té per objecte la concessió d'un permís d'ocupació temporal. Quina tipologia de contractes hem de seleccionar? Bueno, en aquest cas no és una tipologia de contracte, sinó que a la pròpia plataforma, a l'inici, diguem, de donar d'alta una licitació de plataforma, hi ha un desplegable amb la normativa que resulta d'aplicació a aquella licitació. Justament, com ja sabeu, i també ho preveiem així amb la plataforma 1, si bé la plataforma està dissenyada d'acord amb els procediments de contractació pública, sí que donem la possibilitat de que altres licitacions o altres expedients que no es regeixin estrictament per la normativa de contractació pública es puguin utilitzar també la plataforma per donar, diguem, publicitat a aquests procediments. No és el cas de la consulta que heu formulat. Aleshores, en aquest cas el que heu de fer doncs, és seleccionar dintre aquest desplegable aquesta altra normativa sectorial que resulta d'aplicació. Per tant, no es tracta del tipus de contracte perquè si seleccioneu llei de contractes al sector públic o llei de sectors exclosos o llei de defensa i tal, sortiran els contractes típics de l'administració. Si en canvi seleccioneu aquesta altra normativa sectorial, aquí ja no haureu d'especificar els contractes típics de l'administració, perquè no ho és, no? És un contracte exclòs. Ara hem unit tres preguntes que s'han explicat durant la presentació. Tres preguntes que, si repasseu doncs, la gravació que estarà disponible d'aquí uns 10-15 dies al canal de YouTube de l'escola, doncs podeu consultar, no? Les tres preguntes que s'han explicat eren com s'inicien i es tramiten les rondes de negociació en els procediments negociats sense publicitat. La segona, quina finalitat té fer la presentació en dues fases. I l'última, que també s'ha explicat i que podeu consultar en el vídeo d'aquí uns dies, és en cas que cap oferta estigui presentada en dues fases, es pot obrir abans de les 24 hores després de la finalització del termini de presentació d'ofertes? Sí, Albert, aquesta última, clar, jo he dit el cas contrari, o sigui, té raó. O sigui, si una empresa fa servir aquesta presentació en dues fases, sí que no es pot obrir, però si no hi ha cap oferta que hagi fet, perdoneu, si no hi ha cap empresa que hagi fet aquesta presentació en dues fases, sí que es podria obrir un cop finalitzat el termini de presentació d'ofertes. O sigui, no caldria esperar aquestes 24 hores. Vale. I en relació amb el procediment de les rondes de negociació, amb els procediments negociats sense publicitat, és el que hem explicat durant la sessió. L'únic que la primera fase seria amb accés exclusiu i ja està. I és l'única diferència. Vull dir, el funcionament és el mateix que hem explicat. Després, com esborrem una oferta i permetem que una empresa en presenti una segona? No, potser no ho he explicat prou clarament, però les ofertes no es poden esborrar ni es poden retirar. El que tenen l'opció és el que hem explicat durant la sessió d'avui, que és presentar una segona oferta i enviar un escrit on s'especifiqui clarament que la voluntat de que la segona oferta substitueixi a la presentada anteriorment. D'acord?
I sobretot s'ha de presentar tot dins del termini de presentació d'ofertes, ja que dèiem, el que estableixen les resolucions dels tribunals és que aquesta comunicació de la voluntat de substituir una oferta per l'altra s'ha de fer d'una forma fefaent cap a l'òrgan, i per això hem habilitat tot aquest canal i hem fet construir tot aquest canal de comunicació amb les empreses licitadores perquè tinguin aquesta fefaença de la presentació de la seva documentació amb un registre d'entrada. Déu, també la següent pregunta. Si amb el canal de comunicació es poden demanar esmenes a les empreses i fer un requeriment i les empreses també poden presentar documentació, quina diferència hi ha entre el canal de comunicació i l'apartat de requeriments? Clar, que no. El canal de comunicació, diguéssim, és un canal que d'alguna manera el que fa és permetre a les empreses licitadores tenir la iniciativa. O sigui, no és que l'òrgan de contractació li obri el requeriment perquè veu que manca alguna documentació o necessita fer alguna esmena o aclariment, sinó que és la mateixa empresa que té la iniciativa i avisa l'òrgan, diu, perdona, obre'm un requeriment, no? Entre cometes, obre'm un espai on poder adjuntar una documentació que et vull presentar un document, diguéssim, addicional, no? Sí, que ja, sí, però per que ja iniciativa presenta. Meva, o sigui, sense que m'ho requereixis, o sigui, sóc jo la que te vull presentar el document, d'acord? Sí, aquest de tota manera és un dels exemples de perquè pot servir aquest sí. canal de comunicació, n'hi ha d'altres, sí. Però en definitiva, o sigui, l'apartat de requeriments, o sigui, el requeriment que faci l'òrgan de contractació l'ha de fer a través de l'espai de requeriment, i en aquest cas, com deia la Cecília, són les empreses les que es poden posar en contacte, diguem, amb l'òrgan de contractació, i un cas que pot succeir és una empresa que respongui a un requeriment i que s'hagi oblidat en aquest requeriment de portar un document, per exemple, no? Doncs que pugui avisar a l'òrgan de que li falta aquest altre document i aportar-lo. Per tant, no és l'eina general per respondre als requeriments, però sí que en alguns casos doncs, es pot arribar a donar compliment a part d'un requeriment per aquesta via, si l'empresa ja d'alguna manera respost al requeriment i ha oblidat algun document dintre de termini. És un dels exemples en què es pot utilitzar aquesta nova funcionalitat que hem incorporat. Com s'arriba a la pestanya de gestió de licitadors? Això crec que ho hem explicat també durant la presentació. Quan entreu a l'espai aquest Elicita que aglutina totes les funcionalitats, teniu una pestanya amb la llista d'expedients, una pestanya per l'obertura de sobres i una amb gestió de licitadors. En tot cas, a la presentació i en el vídeo tindreu tant els enllaços com les pantalles per veure com arribar-hi. Es pot modificar el termini de fi de presentació marcat a la fase de negociació si ens hem equivocat i hem posat, per exemple, una data que coincideix amb festiu? Sí, crec que sí, però sí, es poden editar les dates. Sí. Heu de clicar, editar, no sé, perdoneu, no sé si el botó és editar o modificar i A preguntes respostes d'una licitació, seria possible poder posar diverses adreces de correu electrònic perquè rebin l'avís de la pregunta? Aquesta és de plataforma, però crec que sí que es pot posar més d'un correu electrònic separats per punt i coma. Jo crec que sí. L'altre usuari pregunta que des de fa un temps no pot entrar a funcions comunes des de l'eina de gestió. Hi ha alguna incompatibilitat? Pregunta de navegador, potser tallafocs, i comentem que seria important que pogués obrir un tiquet al SAO i d'aquesta manera l'equip tècnic doncs, podria revisar el seu perfil, el seu rol d'usuari. Després, la plataforma amaga la signatura digital de manera automàtica. En cas de ser així, és 100% segur i detecta sempre les signatures digitals? L'amaga de forma automàtica. 100% segur, sí. Sempre, no. O sigui, com us hem dit, amaguen els documents PDFs i amaga la signatura. Sobretot vull fer èmfasi en que no es fa una...
lectura del document i es detecta qualsevol dada personal, vull dir, no, només s'apaga la signatura. Qualsevol dada personal que estigui dins del text del document no s'anonimitza. Per tant, és el cas que comentàvem, que s'hauria de fer una esmena i un tiquet al servei tècnic per poder amagar el primer document. I després també sabem que amb algun tipus de document sí que hem tingut alguna incidència en què la signatura no s'esborrava correctament. Sabem que hi ha alguns tipus de documents en què aquesta funcionalitat d'amagar la signatura no funciona correctament. A la majoria de PDF sí, sense problemes, però en alguns casos concrets ens hem trobat que no s'amagava. Addicionalment, el que comentava Cecília, hem preparat també una part, una ampliació d'aquesta resposta, que és que normalment amb PDFs, que sempre que sigui la primera vegada que es puja aquest document a l'eina, doncs sí que s'amaga. I, per exemple, si s'ha enviat una notificació electrònica o s'ha fet un requeriment en el que s'ha adjuntat el document que voler publicar, doncs l'eina no aplanarà la signatura. És addicional al que comentaves. Després també ens demanen si podríem donar algun exemple per permetre l'ús dels requeriments sense elicita. Com us comentava, el que s'ha construït i s'ha pensat és per l'eina de Catcom, ¿vale? O sigui, per les compres amb la Comissió de Serveis... amb la Comissió Central. I per les compres centralitzades. Com que és tan nou, realment no sabem... S'ha construït per això, no sé quin altre ús. Sí, bueno, el CatCom, per aquells que no ho sapigueu, és un nou programa que això que utilitza la Comissió Central de Subministraments per fer la compra, diguem, per catàleg. Aleshores, les ofertes que presenten les empreses en aquests casos no les presenten per l'eina de Sobregital i per oferta dramàtica, sinó que incorporen directament en l'eina del CatCom els seus productes, etc. Aleshores, aquest és un exemple clar de supòsit en el que sense utilitzar Sobregital l'oferta telemàtica, utilitzant aquesta altra eina, es pot voler fer ús d'aquesta funcionalitat de requeriments. També per tots aquells òrgans de contractació que no utilitzin les eines corporatives, doncs també podran fer ús d'aquests requeriments. Per tant, els òrgans de contractació que utilitzeu en les vostres licitacions, oferta telemàtica sobre digital, és una funcionalitat que no requerireu en principi. Hi ha la possibilitat de configurar el número de custodis perquè només n'hi hagi un. No. Al mínim són dos. Al mínim són dos perquè era, bueno, és una de les funcionalitats de seguretat que té configurat així el sobre digital, que com a mínim dues persones han d'estar connectades al mateix moment per poder accedir al contingut dels sobres. Es poden configurar més, però al mínim són dos. Pregunten també si, malgrat que els mitjans telemàtics permeten aprofitar el dia sencer, els resultaria convenient poder marcar l'horari. I comentava l'Osòria que pensava que precisament els mitjans telemàtics permetien ampliar l'horari. Bueno, efectivament, els mitjans telemàtics permeten, no és com abans que hi ha el registre físic i que, per tant, aquell registre tancava i era materialment impossible, però, clar, tenint en compte que les empreses utilitzen normalment les darreres hores els terminis de presentació ofertes per presentar-les i moltes vegades es poden donar en aquests moments doncs, necessitats de suport, necessitats de poder fer consultes, etc., doncs, s'ha considerat i s'ha constatat que és una bona pràctica molt necessària que coincideixi. Ara, és obligatori? No és obligatori fer-ho. Nosaltres ho assenyalem com una bona pràctica. Les eines permetrien fer-ho fins a les 12 de la nit? Així és, eh? O sigui, si un òrgan de contractació, pel motiu que sigui, no vol seguir la bona pràctica d'establir-ho dintre de l'horari laboral, o si més no, com dèiem, dintre l'horari del SAU, que ja és fins a les 8 de la tarda, doncs podria fer-ho fins a les 12 de la nit. Per tant, les eines ens permeten, però la manera, diguem, de treballar de les empreses i la voluntat de donar un bon servei, un bon suport, doncs aconsellen el contrari.
Preguntaven per entrar al canal de YouTube de l'escola. No deixa de ser, bueno, accedir al YouTube i buscar Escola Pública d'Administració, Escola d'Administració Pública de Catalunya, i allà estan detallats tots els vídeos de les presentacions que s'enregistren, perquè els podeu, doncs, consultar sempre que vulgueu. Sí, nosaltres, perdona, Albert, crec que al portal de contractació també posarem, normalment posem l'enllaç, per tant, si voleu podeu accedir a través del portal. Algú preguntava també si la presentació de la Cecília la podem enviar per correu i demés, jo he respost ja escrivint, però torno a dir que ja ho havíem dit a l'inici de la sessió, que els materials es publicaran això al portal, i aquí també tindreu l'enllaç al portal de contractació pública, que també hem posat una imatge, doncs, a novetats i a jornades, allà ho trobareu. Seguim. Hi ha alguna possibilitat d'informar un correu només per rebre l'avís de comunicació per part de les empreses? Que aquest correu no rebi, a més d'aquest tipus de comunicació, les comunicacions d'ofertes presentades, presentacions d'esmenes, etc. Correu més exclusiu. No, perquè, com us comentava, aquests correus es defineixen a la pestanya d'altres i rebren tots els avisos de les ofertes. Però tots els... Un aclariment, o sigui, tots els avisos de la part de les eines de licitació electrònica, és a dir, les ofertes, els aclariments, la documentació requerida i les comunicacions, però no totes les publicacions d'esmenes i tot això que es fa a la part de plataforma. O sigui, hi ha els avisos que es reben la gent que es defineix a plataforma i hi ha els avisos que es reben la gent que es defineix a l'espai de lícit. Disculpa, Albert, en relació, perdona, en relació amb una resposta que ja hem respost, veig que comenten que en selecciona normat quan, bueno, fa referència al que hem assenyalat de la possibilitat d'utilitzar la plataforma per publicar contractes que no són sotmesos a la normativa de contractació, que hem dit que hi havia aquesta opció. Efectivament, i constatant ara que la tipologia, o sigui, nosaltres hem dissenyat la plataforma tenint en compte els camps i la informació de la llei de contractes, malgrat permetem doncs, aquesta possibilitat d'ús per a altres. No? Certament, i no encaixen la informació i les categories de tot el que és la llei de contractes amb aquestes altres normatives sectorials. Amb una segona fase de plataforma, que ja l'hem plantejada, tot i que seria futur, podríem d'alguna manera evolucionar la plataforma en el sentit que determinades informacions que nosaltres establim com a obligatòries d'acord amb la llei de contractes o amb la normativa de contractació pública, no ho siguin per a aquests altres contractes patrimonials i de més, val? Perquè encaixi millor l'eina. Però ara per ara, tots els camps estan dissenyats d'acord amb la llei de contractes. Per tant, efectivament, podeu utilitzar la plataforma per publicar i les eines de licita per publicar i per fer altres procediments d'altres normatives sectorials, però efectivament trobareu que hi ha camps que no encaixen amb diguem, amb la informació pròpia d'un procediment patrimonial. També pregunten, tenim problemes amb el nou traspàs de documents del GEC a la plataforma. És un tema que també havia sortit al fòrum de persones expertes. Ara, quan, per exemple, enviem un acte d'una mesa del GEC a la plataforma, canviant automàticament en la fase d'avaluació a PSCP, aquest document no es penja de manera correcta i dona diversos errors. Ens comenta que, de fet, han hagut d'esborrar cada vegada la fase i passar a l'avaluació de forma manual. Està previst arreglar aquesta casuística? Dèiem, havíem parlat amb l'equip, que no som conscients de cap incidència sobre aquest tema i que, sisplau, una persona experta que tingui permisos per obrir un tiquet al SAU, doncs faci dur a terme aquesta acció perquè els tècnics s'ho puguin revisar. Després, hi ha diferència entre l'oferta telemàtica i sobre digital quan marquem l'opció de sobre un? A veure, sí que hi ha petites diferències, però sempre hi hauria l'opció de també es pot fer servir el sobre digital amb el sobre únic. Però sí que hi ha petites diferències en el sentit que, com comentàvem avui, l'oferta telemàtica és una mica més senzilla, vale? I més fàcil, però també es pot utilitzar el sobre únic. Això
el que us convingui més en cada procediment i en cada moment. I clar, també el sobre únic, tot i que ser tot un únic sobre, també podem definir els apartats de documentació administrativa, documentació tècnica i documentació econòmica. O sigui, tenim diferents apartats. A l'oferta telemàtica és un únic apartat que va tota la documentació junta. Efectivament, però hi ha òrgans de contractació que o bé perquè sempre normalment fan totes les licitacions amb sobre digital i també tenen a les seves empreses d'alguna manera acostumades a aquesta eina, no? Prefereixen, en comptes de fer telemàtica, fer sobre amb un únic sobre que realment podria fer servir la telemàtica, però prefereixen fer-ho. Sí. Hi ha aquestes petites diferències, perquè realment abans les eines eren bastant més diferents amb les noves eines, amb l'actualització funcional de les eines. Són molt semblants, però no exactament iguals com comentava la Ceci, no? Cas d'una negociació que hem obert amb una nova fase. L'empresa licitadora ens indica que a l'obrir l'opció per presentar la documentació relacionada amb la negociació li apareix que ha de tornar a incorporar un resum de l'oferta inicial presentada. És normal aquest funcionament? Ho hauria de comprovar, però a mi no em sona que això sigui així, eh? El que sí que haurà de presentar és el nou resum de l'oferta que presenta. I diguéssim, o sigui, cada nova fase ha de fer tots els passos, adjuntar la documentació, definir la paraula clau, adjuntar la documentació, descarregar el resum, signar-lo i presentar-lo. Això sí que a cada fase s'han de fer totes les passes. Clar, Però perquè de fet el que hi ha és una nova oferta, clar, després clar. Després de cada fase de clar. Negociació hi ha una nova oferta resultat d'aquesta negociació, Sí. No? Fins a l'oferta final. Sí, això d'adjuntar el PDF de l'oferta anterior no em sona. Ho comprovaré i ho consultaré amb l'equip tècnic, perquè que jo sigui conscient no és així, però ho Sí, comprovaré. en tot cas aquests dubtes que són així també que requereixen diguem, consulta tècnica, si quan acabem la sessió ens els podeu trametre per correu electrònic i els comentarem, o sigui, els tractarem o els respondrem específicament, eh? Pel que s'ha exposat, llavors, la data fi de presentació, és a dir, la resposta als requeriments, etc., sempre ha d'estar dins l'horari d'atenció al públic i la raó d'aquesta qüestió és per si hi ha alguna incidència tècnica. No és correcte deixar tot el dia natural fins a l'últim segon del dia, 23, 59, 59? Bueno, ja ho hem respost, això, jo crec, no? El que sí que és important assenyalar aquí, tingueu en compte de complir els terminis mínims. És a dir, si un publica una licitació o fa un requeriment a les 12, els 3 dies han de ser fins a les 12 del tercer dia. És a dir, que si publiques una licitació a les 9 del matí d'un dia, no pots deixar fins a les 14 hores del darrer dia, perquè no estaries complint tot el dia sencer. No sé si m'explico. Si posem el cas que el termini és d'un dia, si jo publico avui no sé, a les 3 de la tarda, no puc posar fins a l'endemà a les 2 perquè és a l'hora a la que acaba, diguem, el nostre suport, eh? Perquè no serien 24 hores, sinó que serien 23. Això compta tant el de... Ui. Bé, hem perdut la Gemma momentàniament, sí. Esperem. Sí, sí. Vale. Sembla que s'està tornant a connectar. Perdoneu, se m'ha tallat, oi? Sí, s'ha tallat no un moment. No sé fins on em sentiu, però crec que ha quedat clar, no? O sigui que sí. Dia, el darrer dia del termini s'ha de donar sencer. I si hem d'anar més hores enllà, o sigui, si volem fer fins a les 14 hores un determinat dia, o hem publicat just a les 14 del primer dia, diguem, del termini, o si no, ens hem d'anar al dia següent, eh? En relació a l'eina de sobre digital, una empresa licitadora va detectar que faltava indexar una plantilla al sobre 3. La persona que fa la consulta va voler indexar el document, però sobre digital no va deixar fins que no va publicar una esmena. El problema, remarca, és que les empreses licitadores que ja s'havien registrat seguien sense veure la plantilla al sobre digital.
va haver de fer una altra esmena, publicar la plantilla de la documentació de la licitació per no obligar les empreses a no tornar-se a registrar. Llavors pregunta, hi ha alguna altra manera d'indexar el sobre digital una plantilla un cop publicat ja l'anunci de licitació, sense, per tant, haver de fer esmena o sense que les empreses s'hagin de tornar a registrar? No, però és que clar, hem de tenir en compte que diguéssim, el que publiquem a la plataforma és la forma oficial, no?, de donar publicitat en aquella licitació. I el que publiquem a les eines de licitació electrònica va lligat també amb aquesta publicació oficial. Per tant, qualsevol modificació que fem s'ha de fer via esmena, perquè si no estem modificant el nostre anunci sense avisar a totes les empreses licitadores. És el que comentava abans la Gemma sobre les modificacions. O sigui, s'ha d'avisar i s'ha de tenir en compte. Per això sí que s'ha de fer via esmena. I clar, i la qüestió és que si l'empresa ja ha començat a fer la seva preparació de l'oferta en un moment anterior, clar, ha de tornar a començar perquè és que hem modificat la nostra la configuració en aquest cas, sí, efectivament. Sí, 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 és així. És a dir, si es fa una configuració errònia i en la que no s'incorpora una plantilla, efectivament aquest error de l'òrgan de contractació s'ha d'esmenar per la via d'una esmena, aleshores es publica la plantilla i efectivament l'empresa que està a mig preparar l'oferta per trobar aquella nova configuració, doncs ha de tornar a començar. Efectivament, això és així. Perdoneu, són les 12, que és l'hora que havíem previst finalitzar, però en tot cas crec que no queden masses preguntes i com que hem tingut incidències a l'inici, si us sembla bé, allarguem 10 minuts per poder acabar de donar resposta. Jo, Albert, mentre mires la següent, veig que fan una pregunta sobre el tema de la sol·licitud de la informació tècnica en casos d'incidència i sí que avui m'interessa que quedi clar, per tant, si et sembla, la responc entretant. Quan hi hagi una incidència, quan alguna empresa alegui que se li ha produït alguna incidència i que per aquest motiu no ha pogut presentar oferta, hi ha com dos supòsits, que simplement ho posi de manifest a l'òrgan de contractació i l'òrgan de contractació pot posar-se en contacte o bé amb el SAU o bé també amb la pròpia secretària tècnica de la Junta Consultiva. L'òrgan, no l'empresa, les empreses no la responen, però els òrgans de contractació sí. I tant des del SAU com des de la secretaria, amb aquesta informació tècnica que ens dona el SAU, us donarem resposta sobre el que ha pogut succeir en aquella licitació. Qüestió o supòsit diferent és que us interposin un recurs. Aleshores, si us interposen un recurs, en aquest cas, el que heu de fer és demanar un informe. I aquí s'elaborarà un informe signat per l'empresa proveïdora informàtica de la plataforma i, aleshores, aquest informe l'haureu d'adjuntar a l'informe d'òrgan de contractació que remeteu al tribunal. Val? Per tant, una cosa és demanar informació tècnica quan una empresa al·lega qualsevol qüestió i una altra cosa és quan ens interposen un recurs que ens heu de demanar a la Secretaria Tècnica de la Junta que fem aquest informe perquè el Tribunal Català el pugui tenir en compte. En el cas que finalitzi el termini de presentació d'ofertes i no hi hagi cap empresa que hagi fet un ús de la presentació en dues fases, no cal esperar el termini de les 24 hores per obrir els sobres? Com cal fer-ho? Des de la licita directament o potser des de l'eina deixa obrir doncs, aquests sobres? Sí, sí, des de l'eina deixa obrir. Anem a l'obertura de sobres com sempre i intentem obrir i ens deixarà obrir. Amb l'activació del contacte amb l'òrgan de contractació, només ho podran fer servir si han presentat l'oferta? L'activació del contracte. Sí. Si publiquem un contracte d'obres amb tots els seus annexes, amb moltes dades personals, amb projectes, avals, plecs, em trobo en el problema de que si publico el document signat pot haver informació personal que no s'hauria de veure. Comenta l'usuari que també cal revisar full a full tot el contracte, que implica molt de temps, no? La impressió de tanta documentació, esborrar-la, etcètera. I pregunta si tenim alguna altra fórmula més operativa per a arxius que són molt més complicats. No, és que de fet, a veure, l'obligació d'anonimitzar dades personals no ve ni imposada per les eines que dissenyem i gestionem des de la Junta ni tan sols per la normativa de contractació pública.
el que, diguem, fins on l'eina que, o la funcionalitat que vam poder posar a disposició per facilitar-vos una mica la feina de complir amb aquesta nova teva protecció de dades és la que comentava la Ceci d'anonimitzar la signatura, que aquí sí que sabem que és un punt en el que sempre hi ha un DNI i un nom i, per tant, sempre hi haurà una dada personal. Ara, una funcionalitat que busqui dintre dels documents que publiqueu perquè si poseu un DNI i un nom tal ho anonimitzi o amagui d'alguna manera, no la tenim ni la podrem tenir. Per tant, però sí que és una feina que vosaltres com a òrgans de contractació heu de fer. O bé directament ja no fer constar aquestes dades personals en els documents, cada vegades no és necessari. Per exemple, en les actes, doncs fins feia un temps, en les actes de les meses feia constar de vegades dades personals. No? Doncs aquí, com no són estrictament necessàries, el més idoni és ja directament no posar-les, però si parleu d'algun document que necessàriament ha de contenir aquestes dades personals, vosaltres heu d'anonimitzar-les, amagar-les d'alguna manera. I tingueu en compte també en relació amb això, perquè també ens hem trobat en diverses licitacions que ha succeït, que, diguem, posar una taca negra a sobre del document moltes vegades no impedeix que s'accedeixi a la dada personal perquè seleccionant el contingut i enganxant-ho amb un Word, per exemple, es pot continuar veient aquella informació. Val? Per tant, alerta amb com anonimitzeu. Això ja és un avís addicional. Però sí, efectivament, dintre dels documents heu d'anonimitzar vosaltres. I en la mesura del possible, el millor és que no constin dades personals. I si és necessari que constin, doncs, parles. I seguint amb la protecció de dades, quan viatja un PDF des del GEC a la plataforma, també s'anonimitzen les signatures electròniques. Això ho hem parlat ara internament. Creiem que sí, que quan arriba a plataforma el document signat i al moment de publicar-lo l'eina l'anonimitza, però preferim abans de dir-ho de totes, fer la consulta amb els tècnics i que ens detallin aquest punt doncs, tan concret per poder doncs, això acabar-vos de donar la resposta del tot correcta. Amb això s'acabarien... Bé, creiem que hem respost totes les preguntes que heu anat deixant a la part de preguntes-respostes, com comentava la Gemma, no? Si ens ha quedat alguna més tècnica, si ens ha quedat alguna, farem la revisió, però en tot cas també podeu fer-nos arribar les que considereu i després doncs el visionat fins i tot de l'enregistrament o si els propers dies doncs, teniu altres dubtes, també els podeu fer arribar a les bústies de contacte de la Junta o de l'Oficina de Projectes. Exacte. Molt bé, doncs ho deixaríem aquí. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Esperem, com deia, que haguem resolt dubtes i que us haguem aportat doncs, informació i aclariments i eines de com seguir operant millor amb les eines de licitació electrònica. Qualsevol dubte, com deia l'Albert, doncs ens el feu arribar. I res més, ho deixaríem aquí. Gràcies a tots i fins la propera. Moltes gràcies.